RAC 1. Som RAC 1! Bon any! Tots som 1. 2020, l'any més difícil. Arrenquem el 2021 amb totes les esperances dipositades en unes vacunes desenvolupades en un temps rècord per retornar-nos a la normalitat, a la vella normalitat que aquest 2020 ens ha robat el coronavirus. Es van estrenar al Regne Unit i han arribat a l'Estat en plenes festes. A les 9 del matí, la residència de Los Olmos aplicava la primera dosi de la vacuna Pfizer-BioNTech a l'usuària més gran, l'Araceli. Pues ya está todo, Araceli. Vale. Muy bien. Ha sido usted la primera. Ya, gracias a Dios. Quan estem veient ara a l'Hospitalet de Llobregat que la primera pacient està rebent ara mateix la vacuna. Mireia, es diu... Josefa Pérez, de 89 anys. Hola, ¿qué tal, Josefa? Llevo tiempo diciendo que yo me quería vacunar. Yo me vacuno. Quieran o no quieran, y ya está. Aquest 2020 ho ha impregnat tot una pandèmia que va agafar tothom per sorpresa. Ni experts ni polítics, ningú en lloc del món en va preveure l'impacte. Gairebé 17.000 morts a Catalunya, entre 50.000 i 70.000 segons les fonts de l'Estat, més d'un 1.600.000 a tot el planeta i una crisi social i econòmica sense precedents. Quan tot just començar l'any arribaven les primeres notícies de la Xina, ningú es podia imaginar tot el que hauríem de viure. La Xina va tancar l'1 de gener al mercat de Wuhan davant la sospita que podia ser l'origen del brot d'un virus encara desconegut que aviat es va començar a estendre pel país. Al cap de pocs dies el van identificar com un coronavirus i van confirmar la primera mort. Les alarmes van saltar quan el mateix gener es va començar a estendre a altres països. L'Organització Mundial de la Salut ha convocat demà una reunió d'urgència a Ginebra per parlar del virus respiratori que s'està escampant pels països asiàtics i que ja ha provocat 4 morts i 200 infectats. La reunió ha de servir per decidir si es declara emergència de salut d'abast internacional, una qualificació que només s'utilitza per les epidèmies més greus. Aquell dia ho va descartar. Va rectificar una setmana més tard després de comprovar que la situació es complicava a la Xina i a fora. Estem mirant amb atenció el que està passant a la Xina. Aquest virus respiratori, que es diu coronavirus, ha obligat a tancar la ciutat prohibida de Pequín i a suspendre tots els actes per celebrar el cap d'any a la capital. La Xina ha hagut de prendre mesures contundents per evitar que el virus s'estengui i han decidit aïllar 8 ciutats. Una altra de les mesures ha estat el tancament de tots els cinemes, uns 70.000. Més enllà de la Xina, també s'han detectat contagis a Corea, Tailàndia, Vietnam i un als Estats Units. I ho acabem de saber, França confirma els dos primers casos de coronavirus que ja ha provocat més d'una vintena de morts a la Xina. Són els primers casos a Europa. Tota la xarxa sanitària està informada per si pogués sortir algun cas i, per tant, estem totalment preparats i a punt per si sortís. Una setmana més tard es detectaven els primers casos a Itàlia. Va ser el primer país europeu a decretar mesures extraordinàries, estat d'emergència i suspensió de les connexions amb la Xina. En començaven a tornar els ciutadans espanyols. La vintena de catalans i espanyols repatriats des de la Xina per l'epidèmia del coronavirus ja estan ingressats en un hospital de Madrid. El Ministeri de Sanitat no para de repetir que no hi ha cap motiu per alarmar-se. De fet, apunta que l'epidèmia a escala global ja remet. Sanitat insisteix que no hi ha riscos i que tothom ha d'estar tranquil. El mateix Simón ho ha dit així. Nosotros creemos que España no va a tener como mucho más allá de algún caso diagnosticado. Esperemos que no haya transmisión local. Si la hay... serà transmissió molt limitada i molt controlada. Però aquell primer cas diagnosticat es va confirmar al cap de poques hores. Primer cas confirmat a l'estat espanyol amb coronavirus. De moment encara en tenim pocs detalls, però sí que sabem que es tracta d'un ciutadà alemany que està a La Gomera, a l'illa de les Canàries, i que de fet ja és un dels 5 alemanys que s'havien aïllat. Els missatges continuaven sent de calma. Siempre dijimos que esto podía pasar y quiero seguir trasladando un mensaje de confianza en nuestro Sistema Nacional de Salud. Los sistemas de detección y alerta que pusimos en su momento funcionamiento están dando su resultado. Jo entenc que cadascú és molt lliure de fer el que vulgui, de pensar el que li doni la gana, però no hi ha risc. En aquests moments, el risc de contraure aquest coronavirus aquí a Catalunya és zero. No en tenim cap. I si en tenim un, ja l'aïllarem i mirarem els contactes i intentarem que no hi hagi més contagis. Punt. Però es començava a estendre l'alarma, per exemple, entre les companyies que havien de ser al Mobile. La companyia coreana LG ha decidit cancel·lar la seva participació al Mobile a Barcelona pel virus sorgit de la Xina. Ho acabem de saber, Ericsson tampoc participarà al Mobile. L'empresa nord-americana Nvidia és la tercera que cau. Tenim una nova baixa al Mobile. Amazon no vindrà. Sony és la cinquena empresa que pren la mateixa decisió. El govern s'hi va aferrar fins a última hora, els mitjans tampoc veien motius per suspendre'l, però una veu, una de les que més hem escoltat,
presentat aquest any ja apostava obertament per la suspensió, sense preveure tampoc l'abast del que s'acostava. Tenim en línia segurament una de les persones a nivell mundial que millor pot parlar de malalties infeccioses i de salut global. És un català que es diu Oriol Mitjà. Si vols assolir un risc zero, doncs aleshores has de prendre mesures de salut pública que siguin molt dràstiques. Aleshores, el primer que és molt important de saber és que la infecció és molt lleu. Ara, el que cal prendre la decisió és, si volem parar la transmissió, la malaltia es transmet tan ràpidament que sí que és molt important reaccionar ràpid i posar tothom en quarantena. Per tant, el nostre sistema de salut ha d'estar preparat. I sóc conscient que n'està, eh? És a dir, mai serà un problema greu per un país desenvolupat amb un sistema tan robust de salut com el nostre. Quan ja s'havien esborrat del Congrés una trentena d'empreses, l'organització va acabar cedint. El Mobile va ser la primera víctima del coronavirus a Catalunya. L'organitzadora del Mobile World Congress ha decidit cancel·lar el Congrés. Jordi Bracons, podem confirmar-ho 100%? Sí, fonts coneixedores de la decisió ens acaben de confirmar a RAC1 que no hi haurà Mobile World Congress després d'aquesta reunió d'urgència. Al darrere del Mobile van caure tots els congressos, a Catalunya i arreu del món. El 19 de febrer, França confirma la primera mort per coronavirus fora d'Àsia. La víctima era un ciutadà xinès de 80 anys que feia turisme a París. Però on la situació s'anava complicant cada cop més era Itàlia. Ja són 5 les víctimes mortals a Itàlia pel brot de coronavirus. Creix l'emergència per l'epidèmia després que les autoritats han confirmat que ja hi ha 219 casos de contagi a tot el país. Més de 50.000 persones segueixen completament confinades a l'anomenada zona 0 a la província del Lodi. La psicosi del coronavirus ha paralitzat Itàlia i ja és impossible trobar mascaretes o gel desinfectant arreu del país. El virus assetjava cada vegada més a prop. Una cosa era tenir el focus a Wuhan o Corea o un altre lloc. L'altre és tenir-lo a Itàlia, amb la qual tenim doncs, uns fluxes de gent molt continuats i això, doncs, evidentment, incrementa molt notablement el risc. I els temors de Joan Guix, aleshores secretari de Salut Pública, es van confirmar al cap de poques hores. D'aquí a mitja hora escoltarem en directe una important roda de premsa que ens anunciarà aquest primer cas de coronavirus a Catalunya. Saludem la nostra companya Núria Rius. Hola, bona tarda. Sí que ens pots avançar algun detall del que s'explicarà d'aquí uns moments. Salva Vergés, a l'arribada d'aquesta reunió interterritorial, ja ha avançat alguns detalls del cas. Tenim aquest cas confirmat d'una dona de 36 anys que viu a Barcelona, que és italiana i va viatjar a Itàlia la setmana passada. Ha donat positiu, s'ha fet l'estudi de contactes. Des del Departament de Salut de la Generalitat comença aquesta roda de premsa. Parla Joan Guix. Aquests contactes són persones sanes, i això ho hem de tenir molt clar, no són malalts. El que farem és fer aïllament domiciliari. Aquestes persones hauran d'estar durant uns 14 dies aproximadament en vigilància. La doctora Assumpta Ricard els hi explicaria una mica els aspectes més assistencials. Òbviament es preocupa la protecció dels professionals, s'ha parlat de desabastiments, creiem que no és la paraula correcta, els serveis hospitalaris disposen dels equips de protecció individual. La mascareta tan indispensable ara encara no s'aconsellava. Fora de l'hospital, a casa i sense situació d'epidèmia que no tenim en aquests moments, la mascareta no ofereix cap avantatge i no hi ha cap raó per utilitzar-la. Tot i això, a les farmàcies ja no se'n trobaven. La demanda s'ha disparat de tal manera que les farmàcies s'han quedat sense estoc. Segons la distribuïdora Fedefarma, l'any passat, per aquesta època de l'any, havien venut 1.600 mascaretes. Ara en porten prop de 60.000. Moltes de les mascaretes les compraven en aquell moment ciutadans xinesos. Van ser els primers de prendre mesures d'autoprotecció mentre els governs es limitaven pràcticament a demanar higiene i no desplaçar-se a països de risc. Estaven pendents sobretot d'Itàlia, on a principis de març els casos augmentaven a gran velocitat. Mesura dràstica i del tot inèdita a Itàlia. Tanquen totes les escoles i universitats. Reconeixen que és una decisió difícil i impactant. El primer ministre Giuseppe Conte ha dit que, si no, els hospitals poden arriscar-se a una sobrecàrrega. El 6 de març es confirmava la primera mort a Catalunya. Estàvem molt pendents d'aquesta roda de premsa que ha convocat el Departament de Salut per actualitzar la situació del coronavirus a Catalunya. El secretari de Salut Pública, Joan Guix, acaba d'anunciar la primera mort per coronavirus a Catalunya. Es tracta d'una dona de més de 80 anys que tenia una patologia prèvia i està parlant la cap d'urgències de l'Hospital Germans Trias i Pujol de Badalona, que és on hauria mort. Ja quan va consultar, doncs, vam veure que es tractava d'un quadre greu perquè va venir amb febre, amb hipotensió i signes de xoc,
i amb una insuficiència respiratòria marcada. Doncs la primera mort de coronavirus a Catalunya. Per tant, a tot l'estat ja serien fins a 8 víctimes mortals. Aquestes primeres víctimes eren sobretot gent gran, amb patologies prèvies, i aviat es va començar a posar el focus a les residències. Van començar a prohibir-se les visites de residents i a tancar centres. Arribava el 8 de març. Itàlia, amb 230 persones mortes i 6.000 de contagiades, es tancava encara més. A Espanya no n'hi havia tants. Amb gairebé 600 casos confirmats i 17 morts, centenars de milers de persones commemoraven el Dia de la Dona. La marxa més multitudinària es va fer a Madrid, que ja s'havia confirmat com a principal focus de contagi. Quiero recalcar la importancia de que aquellas personas que presenten síntomas no asistan a las manifestaciones. Evitar un evento de masas sin cerrar, por ejemplo, los metros. Tiene poco sentido. Cerrar los metros tiene unas implicaciones que, obviamente, todos podemos entender. Vox reunia aquell mateix dia 8.000 simpatitzants a Vistalegre. Al cap de dos dies es confirmava el positiu de Javier Ortega Smith, que, estossegant i amb mocador en mà, es va passejar per l'acte repartint encaixades. En pocs dies els casos es van disparar, també entre polítics com Irene Montero, Carolina Darias, Santiago Abascal. Madrid començava a aplicar aquella mateixa nit mesures dràstiques. La Comunitat de Madrid acaba d'ordenar el tancament de totes les escoles, universitats i guarderies durant dues setmanes. Sí, decisió urgent que pren la comunitat, mesura imprescindible, acaba de dir la presidenta de la comunitat, Isabel Díaz Ayuso. Suspensión de la actividad docente presencial en todos los niveles educativos. Únicamente en los centros de educación especial sí seguirá ofreciéndose asistencia sanitaria. Demana que les persones grans o amb malalties cròniques es quedin a casa voluntàriament. No havien passat ni 24 hores i les restriccions augmentaven. El govern espanyol prohibeix tots els vols directes amb Itàlia, suspèn els viatges de l'Imserso i ordena que les competicions esportives es juguin a porta tancada. Hi ha tres focus principals, la Comunitat de Madrid, Vitoria Labastida, el País Basc i la Rioja. A Madrid ja hi ha 782 infectats, avui hi ha hagut 4 noves morts per culpa del coronavirus. Com s'està vivint aquesta crisi a la capital de l'estat? És veritat que al carrer es nota que hi ha molts menys jubilats. Tots els serveis públics funcionen. Sí que hi ha imatges que comencen a circular, i en podem donar fe, que hi ha moltes estanteries d'alguns supermercats que estan buides. I què s'acaba? Doncs s'acaben els ous, s'acaba el paper de vàter. A Catalunya els casos diaris ja es comptaven per desenes i els serveis sanitaris notaven la pressió. Hi ha 400 professionals sanitaris en aïllament de manera preventiva perquè han estat en contacte amb alguna d'aquestes persones infectades. Amb els nous casos, el telèfon 061 ha rebut una allau de trucades i per això la Generalitat demana als ciutadans que facin un ús responsable d'aquest telèfon d'informació. Per evitar el col·lapse, es feien crides a baixar el ritme. Estem en un moment que és bo i és recomanable poder baixar el ritme d'aquesta societat rica que tenim. Ens ajudarà a no sortir d'aquesta situació, creiem, favorable, que avui encara tenim. Fins que al vespre es disparaven les alarmes a l'OMS i a Catalunya. L'Organització Mundial de la Salut declara la pandèmia global pel coronavirus després que en les últimes dues setmanes el nombre de països afectats s'ha triplicat i els casos detectats fora de la Xina s'han multiplicat per 13. I a Catalunya ho acabem de saber, un brot de 20 casos de coronavirus a Igualada obliga a tancar escoles, instituts i també la Universitat d'Igualada. El Departament de Salut està oferint una roda de premsa en directe a aquesta hora. L'origen del brot el tenim, creiem, identificat, així com tota la cadena que tenim registrada fins al moment actual. Cada vegada que un contacte ens dona positiu, ens obliga a realitzar una nova onada d'estudi de contactes. Doncs bé, davant l'augment dels contagis que es preveuen, la Generalitat ha prohibit també a partir de demà tots els actes amb més de 1.000 persones. A més, els recintes amb un aforament per sota del miler de persones només podran omplir-ne un terç, unes mesures que de moment s'aplicaran 15 dies, però el president de la Generalitat, Quim Torra, no descarta que es puguin ampliar. És possible que en els pròxims dies calgui prendre mesures més dràstiques i contundents de les que s'han pres fins ara, i amb més afectacions en la vida dels ciutadans. I aquestes mesures arribaven l'endemà mateix, en què la situació va donar un tomb molt ràpidament. Catalunya entrava en emergència. Hem de connectar amb el nostre company Marc Martínez Amat des del Palau de Pedralbes, on hi ha el president de la Generalitat, Joaquim Torra, ha comparegut, no? És així, Marc? Sí, acaba d'anunciar Quim Torra cessament dels centres educatius universitaris. Els anuncio que dono ordre de cessament d'activitat dels centres educatius i universitaris
a partir de demà mateix. S'ha activat la fase d'emergència arran del coronavirus. Pedro Sánchez sortia poc després a presentar el seu pla de xoc econòmic, 18.000 milions, 2.800 per les comunitats, i una promesa. Los españoles pueden sentirse protegidos. Nuestra determinación es máxima y nuestra guía de actuación es clara. Haremos lo que haga falta, donde haga falta y cuando haga falta. Però aquell va ser el pitjor dia als mercats. Jornada negra a la borsa que ha tancat amb la pitjor caiguda de la història. L'IBEX 35 ha tancat la sessió fa uns minuts amb unes pèrdues del 14,006% per culpa del pànic per l'expansió del coronavirus arreu del món. Mai hi havia hagut una sessió pitjor a la borsa espanyola, ni amb la crisi del deute ni amb el Brexit. La destrossa és generalitzada i totes les empreses del selectiu han acabat amb números vermells. I és que a Madrid aquell 12 de març ja s'acostaven al col·lapse. Que la majoria dels infectats continuen a la Comunitat de Madrid, on a hores d'ara de fer la situació és més preocupant. Per aquest motiu, el govern autonòmic ha pres mesures excepcionals, com ara fer les proves del coronavirus només a les persones amb símptomes greus. El sistema sanitari està força col·lapsat, tot i que encara queden llits disponibles a les unitats de cures intensives dels hospitals, però la prioritat és que les persones amb símptomes lleus es quedin a casa. Ya no se trata de realizar esta prueba para confirmar el diagnóstico en pacientes con síntomas leves, en los que se aplicará el diagnóstico clínico. Por lo tanto, cuando un paciente tenga síntomas leves, debe quedarse en casa. Ruiz Escudero també ha anunciat que es posen en marxa els anomenats hotels medicalitzats. Però aquella mateixa nit era Catalunya qui ordenava el primer confinament perimetral de 70.000 persones. La resolució que s'ha aprovat és la següent: restringir la sortida de persones dels municipis d'Igualada, Vilanova del Camí, Santa Margarida de Montbui i Òdena a partir de les 21 hores del 12 de març de 2020. A Igualada tenim un focus amb un creixement fort. Vull fer un missatge molt clar. Com a conciutadana d'Igualada, si es pren aquesta decisió és perquè estem fermament convençuts que és necessària. Una abraçada molt gran als veïns i veïnes, als meus pares, al meu marit i als meus fills. Fem via cap a Igualada amb el Jordi Còdol. Quina és la situació ara mateix al centre de la ciutat, Jordi? Doncs el centre d'Igualada intenta engegar el dia amb normalitat, però vaja, els carrers del centre estan més buits del que és habitual, es veu alguna mascareta, hi ha poc moviment de cotxes i no hi ha cap nen amb motxilla camí de l'escola. Moltes empreses opten pel teletreball i no obriran, però sí que aixecaran la persiana als forns, alguns establiments alimentaris i també bars i cafeteries, que això sí, ho faran amb la incertesa de saber com gestionaran les properes hores i també els treballadors que viuen a fora de la zona confinada. Alcalde Marc Castells, bon dia. Molt bon dia. Necessiten alguna cosa, alcalde? Sí. Tenim el personal de l'Hospital Exaus després de moltes hores de combat en primera línia. Per tant, un agraïment infinit a aquells professionals de l'hospital, però també a la gent d'atenció primària que estan doncs, al front d'aquesta batalla. Necessitem suport i vàrem dir amb en Jaume Pedrós, el doctor Pedrós, vam dir de fer una crida a tots aquells professionals que estiguessin, doncs, ociosos, personal mèdic que en aquest moment no està fora perquè s'ha prejubilat o està i que pot venir a ajudar la ciutat. Al cap de 3 hores la crida ja havia fet efecte. Hi ha alguna novetat a aquesta hora al matí, alcalde? Doncs que la màgia de la ràdio sempre funciona. Hem tingut un munt de trucades que s'han dirigit al Col·legi de Metges, al Col·legi d'Infermeres, i estan en permanent contacte amb l'hospital i tot sembla indicar que estem en la bona direcció per resoldre aquesta inquietud que tant em preocupava a mi, però sobretot que preocupava el personal exhaust que teníem a l'hospital. Aquell mateix dia, 13 de març, la Generalitat va anunciar més mesures. Eren només les primeres d'un dia clau en la pandèmia. Compareix ara a aquesta hora el conseller d'Interior, Miquel Buch, que l'escoltem en directe. S'han de prendre. Els hi puc avançar que en breu veuran una resolució que prendrà la Generalitat de Catalunya pel cessament d'activitats o tancament de pistes d'esquí, de gimnasos, de locals d'oci, per entendre'ns, discoteques, i d'àrees comercials que no estiguin destinades a l'alimentació i productes de primera necessitat. Som divendres, estem davant d'un cap de setmana en el qual, doncs, moltes famílies, moltes persones decideixen sortir, passar el cap de setmana fora. Demanem limitar-ho o evitar aquests desplaçaments. La Generalitat s'avançava al que havia de venir poc després. Aquí comença una edició especial del versió RAC 1. Bona
bona tarda, què tal, com esteu? Ara mateix són les 3 de la tarda. Quan saludem d'aquesta manera, quan diem bona tarda, què tal, com esteu, de vegades és una pregunta d'aquelles per quedar bé, però en aquesta hora de la tarda preguntar-nos com estem és important, perquè d'aquí una estona tindrem una compareixença de Pedro Sánchez que ens dirà exactament què és el que podem esperar a les properes hores. Aquest estat d'alarma, que és el que explicarà Pedro Sánchez, de moment són especulacions. Aquí es nota una certa improvisació per part del govern espanyol, perquè durant tot el matí hem estat pendents d'una compareixença que havia de fer Fernando Simón a 1:15. Llavors ens han dit que sortiria a 12:00 amb el ministre Illa. De cop i volta ens han dit que anaven tard. Ens han enviat un enllaç perquè els periodistes poguessin fer preguntes. O sigui, això s'ha arribat a activar. I al cap de 10 minuts s'ha suspès aquesta compareixença i s'ha anunciat la compareixença de Pedro Sánchez des de Moncloa a 2:15 de la tarda. Vull dir que imagineu el grau d'improvisació que hi ha amb tot plegat. Han dit que Pedro Sánchez sortiria a 2:15 de la tarda. Ara són les 3:13, per tant va 42 minuts tard. Ara fa un quart d'hora que ens han dit que esperava sortir a la ratlla de les 3. Ja han passat 13 minuts. Som en aquest especial del Versió RAC1 que ha començat a les 3 de la tarda a l'espera d'aquesta declaració institucional de Pedro Sánchez. Pedro Sánchez en directe. Doncs l'escoltem. Mañana de un Consejo de Ministros extraordinario para decretar el estado de alarma en toda España durante los próximos 15 días. Nos esperan, como dije al principio de la semana, semanas muy duras. La victoria depende de cada uno de nosotros. El heroísmo consiste también en lavarse las manos, en quedarse en casa. Tardaremos semanas. Va a ser muy duro y difícil, pero vamos a parar el virus. Este virus lo pararemos unidos. Yo esperava moltes més explicacions. L'alcalde de Madrid ha fet un ban demanant a la població que obeeixi sanitat i que es quedi a casa. Això mentre ja hem avisat que hi ha cues quilomètriques de cotxes sortint de Madrid a direcció Andalusia. Moltíssimes felicitats a totes aquelles persones que han tingut aquesta brillant idea d'escapar del virus. Felicitats, perquè seran transmissors. A Múrcia, davant aquesta sortida massiva de madrilenys cap a segones residències, han decretat el confinament de tots els pobles de la seva costa. I això, pobres, els hi passa perquè la gent de Madrid va passar el cap de setmana allà. Davant d'imatges com aquestes, Quim Torra reclamava sense èxit anar més enllà. Que ens hem d'anticipar a una evolució massa ràpida de la malaltia al nostre país. I és per això que creiem que cal confinar tota Catalunya. Estem preparats per fer-ho. No ens podem permetre el col·lapse del sistema sanitari. Els carrers s'anaven buidant, però RAC1 continuava ben oberta. A RAC1, la ràdio no tanca, amb Xavi Bundó i Jordi Beltran. I efectivament, la ràdio no tanca. Aquí som, aquí serem, en un dissabte, en un cap de setmana, en una setmana, en unes setmanes que són inèdites, terreny desconegut per tothom, enmig d'una crisi sanitària, que en realitat també és social, que també és econòmica, que probablement també sigui sistèmica d'una magnitud que encara és difícil de calibrar. Aquí estem, per si ens necessiteu, per si podem fer companyia, però també i sobretot per informar-vos. Passi el que passi, la ràdio, sempre la ràdio. I aquella tarda tocava informar d'una compareixença de Pedro Sánchez que tornava a fer-se esperar. Anem cap a Madrid. Jordi Armenteres, bona tarda. Hola, bona tarda. Pinta de tarda llarga, eh? Bàsicament perquè aquest Consell de Ministres, que ha començat a 3:15, encara dura. Per cert, sorprèn molt que el vicepresident Pablo Iglesias hi ha anat, tot i ser parella d'Irene Montero, i està confinat fins avui. A RAC1, la ràdio no tanca. No tanca, informa del que està succeint al Palau de la Generalitat. Meritxell Budó, consellera de Presidència, en directe, en roda de premsa. Que el govern espanyol està responent tard i malament. En aquest sentit, el president Torra ha parlat amb el president Urkullu, amb qui ha compartit la preocupació per la confiscació de les competències que en són pròpies. Novetat, Jordi Armenteres, des de Madrid. Sí, a última hora el Consell de Ministres ha acabat, per tant, són 7 hores de reunió, un llarg Consell de Ministres. A les 8 i pràcticament un minut, ja portem 13 hores de ràdio seguint tot el que està succeint i pendents, evidentment, d'aquest famós Consell de Ministres que havia d'aprovar l'estat d'alerta i que ha acabat ja fa 2 hores. Tenim hora, al voltant de 9:15, o sigui, entorno, diu el missatge de Moncloa, 9:15. Entorno, ja era a 12:00 PM, entorno. Passen 5 minuts de 9:15 de la nit, Beltran, encara no surt. Això costa més que el gordo de Navidad. Us ho dic que no tancava la ràdio.
ara fa 2 hores i 42 minuts que ha acabat aquesta reunió. 30 segons. Serà al voltant d'aquí 2 minuts. A veure, Armenteres, no em posis nerviós com si fos cap d'any ara, eh? No, t'ho dic de veritat, és que és el mateix. És un compte enrere. Entrem a Pedro Sánchez en directe. Comparezco para dar cuenta del Consejo de Ministros Extraordinario en el que hemos aprobado el ya anunciado estado de alarma. Esto quiere decir que a partir de hoy, para que los españoles lo entiendan perfectamente, la autoridad competente en todo el territorio será el gobierno de España. Esta es una batalla que vamos a ganar. Sobre eso no hay discusión. Lo importante es que el precio que paguemos por esa victoria sea el mínimo. Unidos venceremos al virus. Armenteres, continues aquí. Mira, una bona manera d'acomiadar-nos. No sé si es cola el micròfon de RAC1 a aquests balcons de Madrid. Sí, sí que es cola. Amb gent aplaudint. Acosta't, acosta't. A veure si podem sentir-ho. Puja, puja. Sí, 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 sí. Un homenatge als sanitaris que s'estaven deixant la pell i alguns la vida en la lluita contra el virus, entre ells metges jubilats. Fem una crida a aquests professionals que tinguin menys de 70 anys i que vulguin reincorporar-se al servei actiu en aquests moments excepcionals. També es van mobilitzar joves acabats de llicenciar o fins i tot en l'últim any de carrera. Aquells dies de pandèmia els sanitaris treballaven sense prou mesures d'autoprotecció, improvisant bates amb bosses d'escombraries. També els faltava material per atendre els malalts. L'Organització Mundial de la Salut alerta que en alguns països han detectat una falta alarmant de material perquè els professionals sanitaris es protegeixin. Admeten que estan preocupats perquè cada vegada hi ha més demanda de mascaretes, respiradors artificials, ulleres protectores o guants. Un dels problemes és que les empreses que en fabriquen han disparat preus. Catalunya comença a fabricar a partir d'avui, a través d'un acord público-privat, respiradors fets amb impressores 3D. El president del Consell Assessor del Departament de Salut, Manel Balcells, ha deixat clar que és una solució d'emergència. L'opció d'Itàlia, que vam viure dramàticament, la selecció de dir aquest tubo i aquest altre no, perquè no tinc respiradors, és la situació a la que ens veiem abocats aquí, no? Esperen a meitat de setmana poder-ne fabricar uns 100 al dia i la setmana que ve uns 300. Catalunya arriba gairebé al miler de llits de cures intensives i la previsió és triplicar la setmana que ve els llits d'UCI que té en condicions normals davant un augment brusc de casos greus. Aquest migdia eren 658 els pacients amb coronavirus ingressats en cures intensives. D'aquests, 538 necessiten ventilació mecànica. Alguns hospitals privats ja destinen el 100% de les cures intensives a malalts per Covid-19. També es fa més gran el nombre de professionals sanitaris que estan de baixa. A tot l'estat en són 5.400 entre metges i infermers. Una de les vies per obrir nous llits és la creació dels hospitals de campanya, per exemple, el que s'està instal·lant a la pista d'atletisme de Sabadell. A més, també es posarà en marxa un hotel amb gairebé 200 places per donar suport a l'Hospital Partaulí. A Barcelona, el pavelló de la Vall d'Hebron ja funciona també com a hospital de campanya, és un espai per malalts que no estan molt greus. A més, a partir de dimecres, demà passat, la Fira de Barcelona començarà a funcionar també com a hospital provisional. El crit d'alerta no només arriba des dels hospitals, sinó també des de les residències de gent gran. En una de Capellades ja hi ha mort 6 persones i n'hi ha 4 més d'ingressades. La presidenta de l'Associació de Recursos Assistencials, Cinta Pasqual, lamenta que se'ls oblidi. El material no arriba. Les persones que tenem, el 95% són malalts crònics i més del 60% amb malalties respiratòries. Amb aquestes dades no tenim clar que hem de protegir a les persones grans i als professionals. Davant la falta de mascaretes, alguns avis n'han començat a fer manualment a les residències. Els governs no trobaven material als mercats internacionals i la Generalitat i la Comunitat de Madrid es queixaven que Sanitat bloquejava les importacions que intentaven. Quim Torra i Isabel Díaz Ayuso ho feien, per cert, confinats. Tots dos van donar positiu per coronavirus, igual que molts dirigents de tot el món, també negacionistes, com el mateix Donald Trump, Boris Johnson o Jair Bolsonaro. El cas és que així treballaven els sanitaris aquells dies. Els aplaudiments d'homenatge es van repetir puntuals, cada vespre, a les 8, a finestres i balcons, aquelles setmanes en què només ens deixaven sortir al carrer pel més essencial. Unes setmanes en què la ràdio també es va haver de reinventar, però en què també van viure un retorn molt esperat. He de dir que aquest és un somni fet realitat. Però quin somni? Poder dir un dia, com si fos un gran marquès, us saludo aquest matí des de casa meva. Sol com un mussol, com ahir vaig anunciar, he donat positiu per coronavirus, he de confessar que em trobo molt bé, si no, no estaria assegut aquí fent ràdio a la taula de casa. Si avui fos un dia normal, ara mateix estaríeu escoltant allò de si són les 7, això és Islàndia, i qui us saludaria seria l'Albert Tom. Però avui no és un dia gens normal.
Islàndia. Bona tarda, Albert, on pares? Doncs mira, al menjador de casa. Em vaig començar a trobar malament l'altre cap de setmana. És impossible fer-te una prova. Si és un refredat, jo tota la meva vida no he tingut cap que s'assembli a aquest. Agnès Marquès. Mira, des de dilluns, de la setmana passada, que no sé què tinc ni ho sabré ja. Uns símptomes lleus, però mal està important. Bé, han anat passant els dies, vaig trucar al 061 i, en fi, ja els telèfons dilluns de la setmana passada ja estaven col·lapsats perquè encara no m'han tornat la trucada. Ai, ara. Ha estat de baixa durant gairebé 7 mesos i tant vosaltres com tot l'equip del Versió RAC1 l'hem trobat molt a faltar. Ens fa molta, molta il·lusió poder xerrar una estona amb el Toni Clapés. Toni, bona tarda. Què tal? Bona tarda. Què tal? Com estàs? Molt bé. Tot i que en aquests temps és una mica contradictori. Sí. Doncs és agens. Vaig a fer-te la pregunta que moltes persones volen que et faci. Quina és la pregunta? Quan tornes? Dilluns a les 3, trauré el cap. Aquesta nova modalitat de RAC1, d'una graella, en fi, tipus biquini. I a les 4, si tot sona com fins ara, que sona a la perfecció gràcies a RAC1, els tècnics de RAC1, que per cert, des d'aquí també el meu aplaudiment, a les 4 ens retrobem aquí al programa. 2020, l'any més difícil. Aquestes festes, el millor regal és l'art. Comparteix l'emoció de la música amb la Caixa Regal Òpera del Liceu. Una nit d'òpera per a dues persones en les millors localitats per 199 euros, amb devolució express garantida. Compra a liceu.cat i viu la força de l'òpera. Messi, Piqué, De Jong, Griezmann, Coutinho. El 2021 gaudeix dels cracs del Barça cada dia. Mundo Deportivo t'ofereix el calendari oficial del Barça amb tots els partits d'aquesta temporada i amb espai per escriure-hi notes. Aconsegueix la versió de paret o la de taula per només 9,95 €. Ja la ven del teu quiosc, al Corte Inglés i als supermercats Bon Preu i Esclat. Bona nit. En el sorteig del cupó diari celebrat avui, el número premiat ha estat 91.791, 91791. I també el número de sèrie de la paga premiat amb 3.000 euros al mes durant 25 anys ha estat 13013. Demà, com cada dia, hi haurà un venedor molt a prop teu repartint il·lusió. Recorda't que l'1 de gener se celebra el sorteig del cupó extra de Nadal de l'11. Hi ha 75 premis de 400.000 euros i més de 910.000 cupons premiats. Bona nit. I ja ho saps, amb els sortejos de l'11, la il·lusió es compleix. A l'abril va arribar el pic de la primera onada. Cada dia es confirmaven centenars de morts que s'havien de pair sense comiat i milers de positius a tot l'estat. Van ser dies d'hospitals col·lapsats i metges esgotats, residències en situacions dramàtiques i funeràries que no donaven l'abast. La Fiscalia investigarà la mort d'alguns avis a les residències de l'estat. Això després que avui els militars hagin començat a fer tasques de desinfecció i d'assistència en una setantena de residències i alguns d'ells s'han trobat situacions dantesques, avis morts als llits al costat d'altres que són vius. La ministra de Defensa, Margarita Robles, diu que seran implacables. Mentrestant, la Comunitat de Madrid i l'Ajuntament han acordat habilitar el Palau de Gel per convertir-lo en un gran tanatori per facilitar la feina a les funeràries. L'Ajuntament de Madrid diu que no tenen els equips de protecció necessaris pels treballadors. Los recursos de los cementerios municipales están al límite y tenemos que adoptar la decisión a partir de mañana de no poder seguir enterrando en estas condiciones. El que ja està en marxa és l'hospital, que els militars han habilitat els pavellons de la Fira de Madrid amb capacitat per a 1.300 pacients. L'estat d'alarma es va prorrogar al Congrés fins a 6 vegades. Per tant, 3 mesos i una setmana, 98 dies de reclusió, de fronteres tancades, de carreteres i carrers buits. Avui és el primer dia feiner amb l'estat d'alarma en vigor i amb l'obligació de quedar-se a casa per frenar l'expansió del virus. Comencem fent un cop d'ull al trànsit des del RAC. Bernat Martínez. Hi ha molt atípic, sobretot a les entrades i sortides de la ciutat. Barcelonina, una hora mateix, a aquesta hora del matí, cul amb total fluïdesa. Connectem amb l'estació de Sants. Aquí la imatge és la que trobaríem un dia qualsevol de l'estiu a aquesta hora. Les persones van soles, n'hi ha moltes amb mascaretes i bufs per tapar-se la boca. Traiem també el cap a Tarragona. Doncs molts pocs cotxes, també molt poques persones, algunes amb mascareta, persones amb cara de preocupació, totes caminen soles en destinació al seu lloc de feina, tot tancat, no cal dir-ho. I com estan les coses a Girona, a la plaça Catalunya? Hi ha moviment, sí, però en qualsevol cas no el tràfic habitual.
Hi ha un degoteig de vianants, la majoria sols. N'hem vist dos concretament amb mascareta. Tanquem roda de corresponsals a Lleida. Sí que es viu un dilluns que sembla un diumenge, si no fos perquè els bars estan tancats. Carrers buits, pràcticament, i aquells que caminen ho fan sols, sense acompanyants, sense mascaretes i respectant distàncies. Eren dies de persianes abaixades, d'equilibris per combinar el teletreball, en el millor dels casos, amb les classes telemàtiques. Dies d'angoixa afegida per molts dels afectats per ERTOs, aplicats amb moltes dificultats i errors sonats. Un afectat per un d'aquests ERTOs denuncia que des de fa dos mesos ha cobrat només 28 cèntims del CP. És en David Moreno, que treballa en un establiment esportiu, i a mitjans de març la seva empresa va fer un ERTO. Hauria d'haver cobrat entre 1.200 i 1.400 euros, però només l'han ingressat 28 cèntims. I et trobes un missatge que posa: bon dia, que t'ha arribat el teu ERTE per endavant, gràcies al govern, tal i qual, pel tema del Covid-19, que s'ha avançat el dia 10 al dia 3. I posa: el teu ingrés és de 0,28. De rodes de premsa diàries de Budó, Vergés i Buc, sempre al migdia. Era feta pastor perquè era feta de... Coloma, recull pel ramat. Perquè no sé si tinc Galícia Calderón connectada, sé que hi ha una roda de premsa pendent, oi? De Budó, Vergés, Buc, això comença a semblar un grup musical. Avui també tenim conferència de premsa. S'hi afegeix un altre conseller, què et sembla? Home, clar, perquè és que, clar, s'han assabentat que som líders de la nostra franja i volen ser-hi tots, cada cop hi ha més col·laboradors, el vostè primer, honorables col·laboradors. Vull parlar de Víctor Català. Sí, els consellers Bundó, Buc i Vergés ens ho permeten. Doncs, Marc, no ens ho permeten gaire perquè està començant ja la roda de premsa dels consellers. M'està passant una cosa amb això del confinament, que ho estic veient jo, que cada dia m'estic tragant la conferència, i crec que jo això és preocupant, que el Buc em comença a semblar atractiu. O sigui, no us dic més. Això mentre a Madrid Fernando Simón s'envoltava d'uniformes. Hoy, 23 de marzo, la Guardia Real se incorpora a las tareas de la Operación Balmis, poniendo de manifiesto una vez más que su majestad el rey es el primer soldado de España. Se succeïen els gabinets de crisi, les reunions de presidents i compareixences els caps de setmana. Van ser dies també de solidaritat. Centres de tot el país continuen fent crides per recopilar material. Peticions com la de l'Hospital Trueta de Girona, que demana des de fa dies donacions de mascaretes de busseig del Decathlon per crear per parir respiradors. Ahir l'empresa esportiva en va donar 40 i de moment sembla que necessitarien més. Mentrestant, 900 treballadors de l'Ajuntament de Barcelona s'han oferit per ajudar les residències de gent gran. Són treballadors d'àrees del consistori que ara mateix estan aturades i que de manera voluntària s'han posat a disposició de les 255 residències públiques i privades de la ciutat per substituir treballadors que estan de baixa pel Covid o esgotats. Dies de curses al passadís de casa, d'estiraments al menjador. Les plataformes de televisió van fer l'agost i gràcies a la tecnologia i a l'enginy de molta gent teníem a l'abast un ampli ventall d'ofertes. I l'humor? Llevamos encerrado 3 días. Estoy apurando el café rápidamente porque dentro de nada empiezo una visita virtual en el Museo del Prado. Después tengo una clase de yoga que hay un vecino aquí del barrio que por streaming, por Skype, está haciendo clases de yoga para que nos movamos. Habrá que ver las noticias por si el gobierno se ha reunido y nos tiene algo que comunicar. Después a las 6 tengo un aplauso en la azotea por los sanitarios. Pero es que después a las 8 tengo un karaoke grupal cantando Resistiré del dúo dinámico. El coronavirus nos va a pasar, pero el estrés nos va a matar. A riure, a divertir-se i aguantar. La vida es va traslladar a les pantalles, als balcons i als terrats, i en un de l'Eixample va néixer el grup revelació del confinament. I just wanna see my friends, I wanna walk the streets again, but I gotta be patient. Let's enjoy this confination. I entre tot plegat vam anar passant el confinament, amb arcs de Sant Martí a molts balcons i un missatge. Que al final tot anirà bé. Quan de cop la sort s'apagui, si estem junts serà més fàcil. El tancament total va aconseguir l'objectiu i les mesures es van començar a relaxar. Estamos consolidando un descenso, es decir, estamos definitivamente doblegando la curva. I després de 6 setmanes de confinament, l'últim diumenge d'abril, els més petits tornaven a tastar el carrer i alguns adults aprofitaven. Deixeu-me saludar aquesta hora del matí el Quim Salvador, que és al carrer a Barcelona. Mira, he comptat des de les 9 en punt 14 criatures al carrer, és a dir, que no estem parlant d'un allau ni molt menys, de gossos sí que podríem parlar gairebé de presència massiva. La hipòtesi de Quim Salvador de més gossos que nens, Esteve, la corrobores a Tarragona o no? Totalment la corroboro.
n'he comptat mitja dotzena de nens i nenes. I una imatge que aquí també hem vist a Tarragona, un pare amb el seu fill corrent. El fill no feia massa cara de estar-s'ho passant massa bé. Hi ha pares que han arrossegat els nens cap al carrer, eh? Sí, sí, els han arrossegat i han aprofitat. Des de Lleida, Alba. I a Lleida només he vist un nen d'uns 10 o 12 anys acompanyat d'un adult. També he dit, Xavi, que al contrari de Tarragona, aquí a Lleida no pateix gaire sortir al carrer. Sembla que els núvols seran els protagonistes. Les condicions d'aquestes passejades les havia imposat el govern espanyol després de dies de canvis d'opinions i contradiccions i passant per sobre dels plans de la Generalitat. L'afluència de nens va augmentar al migdia. Els nens ja són al carrer. El paisatge ha canviat completament aquest matí. Per primer cop des de fa setmanes, 6 per ser més exactes, els carrers s'han omplert de nens jugant, corrent o amb bicicletes. La cara d'una notícia que també té la seva creu i és que només cal treure el cap per la finestra per veure que hi ha moltes famílies que no respecten les distàncies o bé que s'ajunten a parlar amb altres famílies i s'entretenen a xerrar. El president Quim Torra ja ha posat el crit al cel i en plena conferència de presidents ha trobat el temps per piular i demanar a la gent que no es relaxi. Per evitar que repetissin aquestes imatges, el govern espanyol va acabar escoltant el clam de la Generalitat. A partir del 2 de maig, tots podíem sortir al carrer, però per franges. En un cap de setmana clau, fa dues hores mal comptades que ha entrat en marxa el nou relaxament de les restriccions imposades per l'estat d'alarma. Si diumenge passat eren les criatures, avui és la resta de la població que pot sortir a caminar o a fer esport. La primera d'aquestes franges, que va de 6 a 10 del matí, és la que estem ara mateix, és dedicada a la gent que vol sortir. Per tant, traiem el cap al carrer, comencem a Barcelona, des de Diagonal en Passeig de Gràcia, Arnau Manlleu. Doncs sí, clarament hi ha molta més gent fent esport avui que un diumenge al matí. Anem cap a Tarragona ara. Una autèntica allau de persones, una imatge de veritat molt bonica perquè la gent respecta les distàncies de seguretat. I des de Lleida. Molta gent també matinera avui a Lleida. Molts runners, gent en bicicleta, gent passejant. Aquell mateix dia es confirmava un dels positius que més recordarem per aquest moment. Estando satisfechos del esfuerzo que hemos hecho, porque estamos... Estamos... Disculpen. Porque... El problema es que me he comido una almendra justo antes... M'he comit una almendra justo antes d'empezar a parlar. I amb Simón confinat començava la desescalada que la Generalitat va aplicar per regions sanitàries. Anava per fases i calien actualitzant el BOE fins a última hora per aclarir què es podia fer i què no en cada canvi. El 10% dels catalans, els del Camp de Tarragona, Terres de l'Ebre i el Pirineu i Aran, van ser els primers a passar a la fase 1, l'11 de maig. Per tant, a poder visitar familiars i amics de la mateixa regió en grups de menys de 10 i sempre mantenint distàncies. I els últims a passar de fase van ser els de l'àrea metropolitana de Barcelona i el Baix Montseny, que abans van passar per una fase 0 relaxada. Amb l'epidèmia en clar descens, el secretari de Salut Pública, Joan Guix, va deixar el càrrec per motius de salut. Van passar 2 mesos, fins al nomenament de Josep Maria Argimon. Mentrestant, avançaven poc a poc fins a la nova normalitat o represa. Aleshores, es va prémer l'accelerador. Des d'aquesta mitjana, Catalunya ha entrat a la nova normalitat o en l'etapa de represa, com l'anomena la Generalitat. La fase 3 de desconfinament no ha durat ni 24 hores en regions com la de Barcelona i Lleida. El president Quim Torra va signar ahir el decret que posa fi a la desescalada i el govern també va aprovar un marc general sobre com vol abordar aquesta etapa de represa, que té pocs detalls, però una regla d'or, la distància de seguretat d'un metre i mig. El 21 de juny va acabar definitivament l'estat d'alarma, el primer estat d'alarma. Començava la nova normalitat. La mascareta, per cert, encara no era obligatòria. El sector turístic, completament paralitzat durant l'estat d'alarma, encarava l'estiu amb una certa esperança que va durar poc. Va ser un estiu de proximitat, pendent sempre de rebrots. El primer, important, al Segrià, en plena campanya de la fruita. Arnau Manyé, em sembla que ja ha sortit el president de la Generalitat al Palau. Tot just ara comença la seva compareixença Quim Torra, que exposarà que ha donat de si aquesta reunió al Procicat. Compareixo per anunciar-los que en el marc d'emergències del Pla d'Emergències Procicat hem decidit confinar perimetralment la comarca del Segrià degut a unes dades que confirmen un creixement massa important del número de casos de contagi de la Covid-19. És una decisió difícil, que començarà avui, a les 12 del migdia. Sobretot, us demanem, vetlleu pels més vulnerables. I aquest missatge adreçat als ciutadans del Segrià el faig extensiu també a tota la població de Catalunya, que el relaxament de les prevencions que cal prendre no ens hagi de portar a un replegament encara més gran. Al cap de 5 dies... Des d'aquesta mitjanit està prohibit anar sense mascareta en espais d'ús públic i qui no la dugui s'enfronta a una multa de 100 euros. Ho publica el Diari Oficial de la Generalitat,
tot i que ho fan un text que és poc concret. Es limita a enumerar qui l'haurà de portar i no donar més detalls, per exemple, de les excepcions de la mesura, més enllà de les que ja podíem conèixer, com per exemple la gent que se la pot estalviar per problemes respiratoris, que estigui fent esport, menjant o bevent. No queda clar, per exemple, si per anar a la platja és obligatori o no dur-la. Però a Lleida el confinament al Segrià no frenava els contagis. S'havien d'habilitar més plantes per pacients Covid, més joves del que era habitual. La mitjana d'edat dels pacients ingressats a l'UCI havia baixat fins als 56 anys. Des de la seu de la delegació del govern a Lleida, compareixença en directe dels consellers Buch i Vergés. A partir de les 00 hores del dia 13 juliol del 2020, queda prohibida tota sortida i entrada als municipis de Lleida, Ciutat, Alcarràs, Aitona, la Granja d'Escarp, Massalcoreig, Seròs, Soses i Torres de Segre. Com que el creixement de casos continua sent-hi amb un percentatge de positius d'un 35%, havíem de poder aplicar mesures extraordinàries. Però la justícia va començar a interferir en les mesures del govern i no seria l'última vegada. Passant 7 minuts del punt de la una de la matinada, ho acabem de saber, la justícia tomba l'ordre de la Generalitat de confinar perimetralment la ciutat de Lleida i 7 municipis del Baix Segre. La decisió del govern queda en paper mullat en plena matinada, just quan s'havia de posar en marxa aquest confinament perimetral. La magistrada del jutjat de guàrdia de Lleida denega l'autorització perquè la troba gravíssima en el sentit de limitació i restrictiva de drets. Assegura que no hi ha justificació per la situació epidemiològica. Davant l'evident pregunta de i ara què? Només tenim una resposta a les 8:08 minuts. La donada al president de la Diputació de Lleida, Joan Talarn. Si no hi ha una ordre judicial no es pot demanar, entenc, i ho dic des de la meva perspectiva, que no vagin a les seves respectives feines. Manel Soler és l'alcalde de la Granja d'Escarp. Us dic la veritat, nosaltres estem de la mateixa manera com crec que la resta de la ciutadania. Perplexos i, la veritat, indignats, i ara mateix només demanem certesa. Saludem aquesta hora el paient cap de Lleida, el senyor Miquel Puyo. El que puc dir és que lamento aquest desgavell. Al cap de pocs dies, el govern també impulsava més restriccions al Baix Segre. Va haver de fer un decret llei i a l'Hospitalet de Llobregat, als barris de la Torrassa, la Florida i Collblanc. Però els jutges també hi van posar pegues, i de manera contradictòria. Un avalava prohibir les reunions de més de 10 persones i l'altre no. I tres dies més tard, les restriccions s'ampliaven a l'àrea metropolitana. De què hem d'estar pendents aquest matí, Arnau? De les restriccions de mobilitat imposades pel govern per frenar l'expansió del coronavirus. A partir de les 9 es recomana als ciutadans de l'àrea metropolitana de Barcelona, el Segrià i la Noguera, que no surtin de casa si no és estrictament necessari. A més, es prohibeixen les reunions de més de 10 persones a Barcelona Ciutat, 12 municipis de la primera corona. En total, les restriccions afecten uns 3 milions de catalans. Decisió que arriba envoltada de crítiques des del món polític i de la salut. Els experts diuen que el govern va tard i que s'haurien evitat el rebrot si el Departament de Salut hagués contractat més rastrejadors quan tocava. Amb el virus estenent-se altra vegada per l'àrea metropolitana, el govern tornava a actuar. El govern tanca l'oci nocturn. La mesura feia dies que s'estudiava per mirar de frenar l'increment de contagis de coronavirus i finalment avui, divendres al vespre, fa un parell d'hores. El Procicat ha anunciat la decisió que entrarà en vigor demà i es mantindrà com a mínim durant 15 dies. També en surten tocats bars i restaurants de les zones on ja hi ha restriccions. Queden suspeses a tot el país les activitats de discoteques, sales de ball i sales de festes. A més, els salons de joc, bingos i casinos hauran de tancar a les 12 de la nit. A mitjans d'agost quedava prohibit fumar a l'espai públic. La Generalitat intensificava els cribratges, però amb milers de brots a tot l'estat, molts vinculats a la nit, les coses tornaven a pintar malament. Que nadie se confunda. Les coses no van bien. El que detectemos mucho no implica que no haya transmisión. Sigue habiendo transmisión y cada día tenemos más. Els brots que estem tenint, fonamentalment, són de retrobament. Són brots intrafamiliars. Anàvem de cap a la segona onada i s'acostava a l'inici del curs. Torra avisava. Sí o sí, aquest país s'ha de posar a treballar i sí o sí, aquest país ha d'obrir les escoles. Ens juguem en les properes 3 setmanes gairebé tot el que passarà a la tardor o a l'hivern. I les escoles van obrir. La mascareta m'agrada, és important per portar-la. Molt emocionada. Espero que vagi molt bé perquè és el meu últim curs. I no vull que no torni a passar. Molt content que és un rotllo la mascareta. I potser alguna relació o amistat que tenia doncs ha d'estar en un altre centre i potser no ens portarem més,
però jo crec que tot seguirà igual. Aquest matí més d'un milió i mig alumnes han tornat a l'escola, ho han fet mig any després que tots els centres educatius haguessin de tancar per la crisi del coronavirus. Ara bé, l'escola que avui s'han trobat és molt diferent de la que van deixar al març. A partir dels 6 anys han d'anar amb mascareta, les entrades i sortides són esglaonades, hi ha circuits per moure's pels passadissos i espais delimitats per jugar al pati i contínuament s'han de rentar les mans. La Salut avança que hi haurà un degoteig de casos a les escoles els propers dies, però demana pares i mestres que no es posin nerviosos. Efectivament, el degoteig de casos ha estat constant, però les dades demostren que les escoles no han estat un punt de transmissió del virus. Mentrestant, Madrid es convertia en el focus de la pandèmia a l'Estat. Anem a Madrid perquè fa més o menys mitja hora que ha acabat la roda de premsa conjunta de Pedro Sánchez i la presidenta madrilenya Isabel Díaz Ayuso. Avui el que hem vist és una escenificació d'una entesa inèdita. De fet, hi ha una paraula clau per descriure aquesta reunió, que és la idiosincràsia. Madrid, por su propia idiosincrasia, por su propia característica, exige de un plan especial. Todo el mundo tiene familia en Madrid, todo el mundo pasa por Madrid. Madrid es de todos, Madrid es España dentro de España. Madrid, ¿qué es si no es España? No es de nadie porque es de todos. Han exhibit un fair play tots dos, inèdit, perquè s'han dit el nom del porc al llarg d'aquests últims 5-6 mesos. La treva va durar poc. La situació a Madrid no millorava i la Moncloa va acabar imposant un estat d'alarma específic a 9 municipis de la comunitat. A Catalunya els contagis també creixien i Argimon, que va haver de passar per l'hospital pel virus, anunciava a RAC1 que s'acostaven mesures més estrictes altra vegada. Les van aprovar 4 dies més tard. Doctor Argimon, m'ha dit molt preocupats, sí, des del govern de Catalunya. Podíem arribar a Madrid amb relativa facilitat? La resposta és sí, però no hi arribarem. Compte, no hi arribarem sense posar-hi mesures, eh? Marc, bona tarda. Bona de nou tarda. Si et sembla, podem repassar els trets més destacats d'aquesta roda de premsa, si més no, les idees que hem de tenir presents durant els propers 15 dies. Sí, la mesura més dràstica, com explicava, era aquest tancament de bars i restaurants, només podran servir per emportar a casa o que facin un servei de repartiment a domicili. I també els serveis de tractament de bellesa tret de les perruqueries també queden suspesos. Els comerços també es redueix a la meitat la capacitat que tindran teatres, cinemes i també queda el 50% gimnàs, en què caldrà cita prèvia per poder anar, i els actes religiosos també a la meitat. I una setmana més tard encara se n'anunciaven de noves i més dures. El govern de la Generalitat sol·licitarà de forma formal a l'Estat la declaració d'estat d'alarma a Catalunya davant de l'evolució de la pandèmia. La situació que vivim és extrema. Por tanto, aprobamos de nuevo el estado de alarma porque es la herramienta más eficaz para frenar la curva de contagios y volver a mantener a raya al virus. Las comunidades autónomas podrán modular esa prohibición de deambular o de moverse en horario nocturno. A les 7 i 12 minuts, en directe a RAC1, a punt d'explicar com serà el toc de queda i si hi ha alguna sorpresa diferent respecte a l'aprovació del BOE. Quan falten menys de 3 hores perquè es posi en marxa aquest... Bé, bona tarda, nit, i a tothom. Els hi explico el confinament nocturn. Ja els hi dic ara. L'horari serà des de les 10 de la nit, 22 hores, fins a les 6 del dematí. Des de llavors ha estat un anar i venir constant de mesures, de canvis d'aforament, de limitacions horàries, que han posat en peu de guerra molts sectors, la cultura, la restauració... Aquesta hora comença la desescalada de les restriccions aprovades per frenar la pandèmia. Des d'ara entra en vigor el pla que va aprovar el Procicat dijous i que permet que bars, restaurants, cinemes, teatres, clubs esportius, entre d'altres, puguin tornar a obrir. Sembla que hi ha hagut acord a partir de dilluns. Finalment es podran obrir els centres comercials amb aforaments limitats al 30%. Es podran augmentar els aforaments culturals en certs espais si hi ha clarament ventilació. Això va pel Liceu, especialment, que és qui s'havia queixat més, fins a ampliar el topall a 1.000 persones. I a partir de la setmana que ve, a partir del cap de setmana que ve, el confinament deixarà de ser municipal i passarà a ser comarcal. A partir de dilluns no es podran anar a sopar en bars i restaurants, no es podran fer trobades socials de més de 6 persones i es mantindran durant tota la setmana el confinament perimetral de comarca. Són les principals restriccions que ha acordat la Generalitat davant de l'increment de casos de coronavirus fins l'11 de gener. Unes mesures que fan permanent el confinament perimetral de Catalunya i també el confinament comarcal, tot i que amb excepcions, per anar a segones residències, a hotels o per visitar famílies.
familiars. I en el cas de bars i restaurants, només s'hi podrà consumir per esmorzar de 8:15 a 10:15 o per dinar d'1 a 4:15. També s'hi podrà anar a recollir menjar per emportar al vespre. La mobilitat del pont de la Puríssima ha acabat passant factura, sobretot al Ripollès i la Cerdanya. A 2 dies de Nadal, el govern va confinar les dues comarques. Però, per sorpresa general, ha optat per no endurir les restriccions a la resta del país, com aconsellaven els experts, i ara avisen que les primeres setmanes del 2021 també seran molt complicades als hospitals. En canvi, asseguren que la nova soca del virus no reduirà l'eficàcia de les vacunes acabades d'arribar i que han d'acabar amb la pandèmia d'aquí a uns mesos. Estamos ante el principio del fin. El principio es la vacuna y el fin es inmunizar a todos los españoles. No nos confundamos. Quedan todavía meses por delante que no van a ser sencillos. ¿No? Aquesta fi, però, Illa ja no la viurà com a ministre. 2020, l'any més difícil. Messi, Piqué, De Jong, Griezmann, Coutinho. El 2021 gaudeix dels cracs del Barça cada dia. Mundo Deportivo t'ofereix el calendari oficial del Barça amb tots els partits d'aquesta temporada i amb espai per escriure-hi notes. Aconsegueix la versió de paret o la de taula per només 9,95 €. Ja la venda al teu quiosc, al Corte Inglés i als supermercats Bon Preu i Esclat. Bona nit. En el sorteig del midia de l'11 d'avui, la data guanyadora ha estat... el 3 de desembre de 2014. I el número de la sort, el... 7. Demana el midia al teu venedor. També als punts de venda autoritzats o a juegos11.es. Pensa que quan compres loteria de l'11, col·labores en una gran tasca social. I recorda't que demà, com cada divendres, tens un pot milionari en el sorteig de l'Eurojackpot de l'11. A l'11 ens mou la teva il·lusió. Més enllà de la pandèmia, el 2020 ha estat convuls des de bon principi, també en l'àmbit polític. Nou revés a la justícia espanyola. 2 de gener. Bèlgica enterra definitivament l'euroordre contra Carles Puigdemont i Toni Comín. Diu que no els pot lliurar les autoritats espanyoles perquè tenen immunitat parlamentària. L'esquerra afavorirà la investidura de Pedro Sánchez amb una abstenció. L'acord a què ha arribat amb el PSOE inclou el reconeixement del conflicte polític a Catalunya i una taula bilateral de diàleg i negociació entre governs. Lluís Tobar. El Consell Nacional ha rectificat l'acord amb un 96% dels vots per Aragonès. Era essencial que si entrava en una etapa de negociació no fos una etapa buida. Aquí no estem parlant d'una transferència autonòmica de més o de menys. Però l'endemà mateix, un divendres a la tarda, el guió previst saltava pels aires i la programació de RAC1 també. Anem cap a Madrid, tenim notícia a última hora. Novetats que són molt importants. 3 de gener. En aquests moments, el president de la Generalitat acaba de perdre l'escó per una ordre de la Junta Electoral Central. Roger Torrent acaba de fer un tuit que diu: la decisió de la Junta Electoral Central és una barbaritat democràtica. Estem estudiant totes les vies per defensar els seus drets com a diputat. Maria Costa, crec que tens novetats de l'ANC. El que ha fet és pujar a dalt del balcó on pretén penjar la pancarta. Sí, l'acaben de desplegar, aquest llibertat, presos polítics i exiliats. Sembla que surt el govern Mañé. Quim Torra, el president de la Generalitat, i just darrere tot el govern en ple. Denunciar la posada en marxa d'un nou cop d'estat contra les institucions catalanes. He demanat al president del Parlament la convocatòria d'un ple urgent i extraordinari per demà. Mentre el Parlament de Catalunya no digui el contrari, continuaré sent diputat i president de Catalunya. Perdona, perquè Sant Jaume... Clara Molins, pot ser que estiguin despenjant la bandera espanyola? Ara mateix ho acabem de veure, un grup de persones que no hem vist perquè estaven justament a la part de dalt de l'edifici han despenjat la bandera espanyola. Plaça Sant Jaume, Clara Molins, hi ha moviments? Sí, es comencen a moure les cordes del pal on abans hi havia la bandera espanyola. Sembla, si efectivament tornen a estar la bandera... Adrià Santa Susagna, què diu el Parlament de Catalunya? El que ens expliquen des de fonts molt properes al president Torrent és que convocarà un ple per demà mateix a les 5 de la tarda. Hola, Pep Torres, què tal? Hola, bona nit. Tuit de fa tot just 3 minuts de Joan Tardà que diu: no aconseguiran rebentar la investidura. Tardà ho avançava i Aragonès ho confirmava l'endemà. Avui fem una clara defensa... 4 de gener. ...sense cap mena de dubte del president Quim Torra. Persistim també en l'aposta per la via política davant de les clavegueres de l'Estat. Si es pensaven que Esquerra Republicana malgastaria
l'oportunitat de forçar l'Estat a una negociació, doncs s'equivoquen. Va ser ja enmig del debat d'investidura de Pedro Sánchez que es va plantar al Congrés sabent que hauria d'esperar la segona sessió per sortir investit i completament transformat. Arrenca ja també el ple d'investidura el 5 de gener. Sentim en directe. La voluntat soberana de los españoles ha dibujado un mapa político sumamente fragmentado que convierte en un reto la constitución del gobierno, hasta incluso con las zancadillas que estamos viendo en las últimas horas por parte de la bancada de la derecha. Això és una referència evident a la Junta Electoral. Los españoles han ampliado su representación en un buen número de formaciones de carácter territorial. Quieren que superemos las tensiones territoriales y, en particular, el conflicto político que desde hace demasiado tiempo erosiona Cataluña y enturbia las relaciones entre Cataluña y España. Si anéssim a l'anterior debat d'investidura, parlava de la crisis de convivencia. Avui parla de contenciós polític. Es una crisis heredada y asumimos con toda lealtad constitucional para devolver a la política un conflicto político, permitiendo con ello dejar atrás la deriva judicial. Atenció, Pedro Sánchez, sí, sí. Y la transformació. Llevamos demasiado tiempo en querellas, muchas de ellas estériles. Querellas estériles, reconeixible respecte al debat televisiu. Lo que propongo a esta cámara, señorías, es recomenzar. Va ser una jornada d'alt voltatge a Madrid i també a Barcelona. El Parlament de Catalunya queden 8 minuts, teòricament, perquè arrenqui el ple extraordinari i a les portes hi ha algun incident. Un grup de manifestants ha intentat esbotzar una d'aquestes portes metàl·liques del Parc de la Ciutadella i ho ha aconseguit. Per tant, centenars i centenars de manifestants estan entrant cap a dins del Parc de la Ciutadella i dirigint-se cap al Parlament. Ja hi ha bona part dels diputats. Tothom a l'espera del president Quim Torra, que ja afectarà tot el govern en bloc. Estan disposats a respectar la voluntat democràtica i la sobirania del Parlament? O accepten l'alteració autoritària que pretén fer un òrgan polititzat? És així com hem d'entendre el diàleg que diuen plantejar alguns? Ha arribat l'hora de plantar-nos. Les maniobres de Ciutadans van allargar la sessió fins tard, per si no n'hi havia prou, era dia de derbi a Cornellà. S'ha acabat el ple, Cesc. Doncs sí, sí, s'ha acabat el ple i el Parlament rebutja la inhabilitació de Quim Torra. Aquest punt ha estat aprovat pels grups independentistes i també els comuns. Hi ha un segon punt, el que ratifiquen com a diputat. Aquest ha estat aprovat amb el suport dels partits independentistes i, en aquest cas, l'abstenció dels comuns. L'endemà, la notícia era el Parlament Europeu. El Parlament Europeu, 6 de gener, no fa cas a la Junta Electoral i reconeix oficialment Oriol Junqueras com a eurodiputat. També avala la condició de membres de ple dret de Puigdemont i Comín. És a dir, que fa oficial que tots tres eren eurodiputats sense haver de jurar la Constitució a Madrid. El Suprem va tornar a dir no, però no va poder evitar una altra imatge. Jordi Basté, des d'Estrasburg. 13 de gener. Què tal, president? Bon dia, molt bé. Com se sent? Bé, content, a mitges, perquè avui no hi serem tots, hi falta l'Oriol, però content d'aquest llarg camí que ens ha precedit per arribar fins aquí. Hola, Toni Comín, què tal? Hola. Content. Què significa avui això per tu? Avui no entrem el president Puigdemont i jo, entren un millor de persones, però és que avui tinc quasi la sensació que és com si els portéssim físicament a darrere. Perdoneu, és que estan canviant el recorregut, però he tingut les primeres paraules a l'arribar de Carles Puigdemont i de Toni Comín. Sí, crec respira, que la idea és, respira. Fer-los recular. Perquè veig si arribaran ells i tu no arribaràs. Tu pots creure, Jordi Basté, col·laborador del Vostè Primer. Poc després se'ls va afegir Clara Ponsatí. Ara el futur de tots tres depèn del suplicatori que es tramita a l'Eurocamp. 10 dies més tard, el Suprem i la Junta Electoral hi tornaven. El Suprem manté el president Quim Torra inhabilitat de moment com a diputat. 23 de gener. El tribunal ha rebutjat per unanimitat les mesures cautelars que havia demanat la defensa i no ha fet cas de l'opinió de la fiscalia. Hi havia l'opció d'un gir de guió, però finalment no hi ha hagut sorpresa. Després de dos dies de deliberació, la sala contenciosa administrativa del Suprem ha decidit no suspendre l'acord de la Junta Electoral mentre resol el recurs que va presentar el president i que encara està pendent. La Junta Electoral espanyola exigeix al Parlament que apliqui immediatament la suspensió de Quim Torra com a diputat. De fet, dona 48 hores de termini a Roger Torrent perquè comuniqui qui ocuparà el seu escó. Torrent ja va dir que garantiria tots els drets de Quim Torra, però ara s'enfronta a conseqüències penals. Al cap d'aquestes 48 hores... Aquest matí hem sabut que Xavier Muro, un senyor que no havíem sentit mai a parlar d'ell, el secretari general del Parlament, ja ha donat l'ordre de retirar l'acte de diputat a Quim Torra. Tornem a un conflicte polític entre Esquerra i Junts per Catalunya. Des d'Esquerra diuen que el president del Parlament, Roger Torrent,
corrent no és ningú per dir-li al secretari general del Parlament què ha de fer i què no ha de fer. Al final ho han vist, és un funcionari. Eh? En canvi, des de Junts per Catalunya insisteixen molt que la decisió és totalment política de Roger Torrent. La posició de Torrent es va imposar a la mesa del Parlament. Va deixar el president sense escó amb els vots d'Esquerra, Ciutadans i PSC. I la cambra tornava a viure una sessió convulsa. Acaba de començar fa tot just uns minuts el ple al Parlament amb Quim Torra sense l'acte de diputat. Amb l'objectiu, doncs, de garantir la validesa i l'eficàcia de totes les votacions adoptades al ple, avui no podem comptabilitzar el seu vot. I el president acaba de prendre la paraula. I us demano expressament, president, que garantiu els meus drets de diputat. Confio que aquest Parlament reverteixi aquesta irregularitat. Si no és així, posaran en risc la continuïtat de les institucions. S'acaba de suspendre aquesta hora al Parlament. Roger Torrent acaba de suspendre el ple després de la intervenció que ha començat a Lorena Roldán. Una persona que ha estat jutjada i condemnada per un fet tipificat al Codi Penal és un delinqüent amb totes les lletres. Pido l'ordre per segona vegada. Suspenem el ple. I ara es replena el ple un altre cop. Té la paraula el diputat senyor Miquel Iceta. El més rellevant de la sessió d'avui és que hem constatat una divisió insalvable i profunda entre els socis de govern. Ja passem al relleu als companys del Versió RAC1 Marc Serra. Aquí us deixem. Molt bé. Gràcies. Ens deixeu la patata feina. Calenta. Senyor Marcelí, s'està rodant ara al Parlament la segona part d'una pel·lícula que ha tingut molt èxit, Puñales por la espalda. Sí. Qui intervé ara? Jessica Albiach, dels Comuns. A veure. Li demanem, sisplau, que no faci el ridícul, que es deixi de desobediències simbòliques. Escoltem a Carles Riera de la CUP. Podem revertir aquesta situació i, si cal, nosaltres ens oferim a formar part de la mesa del Parlament per tal de garantir i preservar els drets de tothom. I ara és Alejandro Fernández. Doncs al final era esto. Una lucha a navajazo limpio entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya por el poder. Sergi Sabrià. Ui, ara petaran sèries. Ara veuràs tu. Som avui davant d'una decisió que és absolutament crucial. Acabar la legislatura amb una nova desobediència simbòlica o plantar cara a l'Estat blindant aquest Parlament. I ara veurem quina resposta li dona Junts per Catalunya amb Albert Batet. El president Torra ha de poder votar, és diputat, té els drets i és un tema de voluntat política. Hi ha marge polític, hi ha marge jurídic, president, i també el reitero que amb el punt dels pressupostos del Parlament i dels altres ens no participarem. Cap vot a favor, 16 en contra, 82 abstencions. Per tant, no queden aprovats. Sembla que és el primer cop que veig una votació al Parlament de en què Catalunya ningú hi vota a favor. Junts per Catalunya i Esquerra Republicana es van donar 24 hores de treva perquè l'endemà Oriol Junqueras, Jordi Turull, Raül Romeva, Joaquim Forn, Josep Rull i Dolors Bassa tornaven a la cambra. A la comissió del 155, la majoria ho van aprofitar per cridar la unitat. Jordi Turull. Si volen que l'estada tancats a la cel·la ens sigui més feliços, episodis com els d'ahir, sisplau, no els facin. Dolors Bassa. No ens calen baralles, batalles de postureig. Joaquim Forn. El que vam veure per la televisió no ens va agradar, ni ens vam agradar, no ens vam agradar nosaltres mateixos. I Raül Romeva. Un país no pot viure permanentment en l'histerisme, en la bronca, en el combat polític i fins i tot de vegades estèril. Passa de la treva, Torra va anunciar una decisió que va mantenir en secret fins última hora, fins i tot pels seus socis. La legislatura no té més recorregut polític si no es refà la unitat i la lleialtat que ens va permetre fer el referèndum del 1er d'octubre i que el cop d'estat del 155 va trencar. El govern té encara algunes coses importants a resoldre. Vull comunicar-vos, doncs, que una vegada s'hagin aprovat els pressupostos al Parlament, anunciaré la data de les eleccions. Les dues estratègies de Junts per Catalunya i Esquerra també van quedar clares a Perpinyà. Des de Perpinyà, Adrià, ja ha començat l'acte. 29 de febrer. Doncs sí, atenció, perquè ja tenim la primera xifra d'assistència, segons el Consell per la República, 150.000 persones. Cesc, m'ensenyaves unes imatges que la gent que estava intentant accedir encara a Perpinyà a aquesta hora havia baixat dels autobusos i anava per la carretera a peu. Imatges que ens recordaven aquelles carreteres tallades perquè circulaven doncs, per les dues bandes. Comença a parlar Clara Ponsatí. Bon dia a tota la gent que cada vespre resisteix a la Meridiana. Els que vau ocupar l'aeroport. Els joves que vareu guanyar la batalla d'Urquinaona. Déu-n'hi-do l'arrencada de Clara Ponsatí.
Ho tornarem a fer, crida la gent, Adrià? Sí, sí. No ens deixem entabanar per fotografies de taules i diàlegs d'enganyifa que només busquen fer guanyar temps a Pedro Sánchez. Mira, Toni Comín apareix ara a l'escenari amb el puny alçat. Hola, Catalunya! Ja hem vist com actua l'estat espanyol. No el guanyarem només anant a votar, que ho hem de fer. Haurem de fer més coses. Què està succeint ara, Adrià? Estan a punt de donar pas vídeo de Marta i Oriol Junqueras. Quan som molts, quan actuem coordinats, sense retrets ni confondre l'adversari, tenim prou força per obligar l'Estat a fer coses que per si sol mai no hauria volgut fer. És així com ha hagut de reconèixer la naturalesa política del conflicte amb Catalunya. I és així com l'hem fet asseure a una taula de negociació per resoldre'l. Hem de ser molts, tants que ho farem inevitable. I surt Carles Puigdemont a l'escenari. Doncs sí, surt Carles Puigdemont, saluda amb la mà dreta alçada. Què diu la gent? President, president, em sembla. Gràcies, amics i amigues. Som aquí, dempeus. Ja no ens aturarem i ja no ens aturaran. L'estat espanyol només escolta i només entén la veu d'un poble mobilitzat. I, per tant, hem d'estar en estat de mobilització permanent. I no deixeu que ningú digui qui sobra algú. Aquesta conquesta difícil de la llibertat no es fa sense preparació. Per tant, catalanes i catalans, preparem-nos. Visca Catalunya lliure! Va arribar la pandèmia i la convocatòria d'eleccions va quedar ajornada. El procés contra Quim Torra, que el 2020 ha afrontat un segon judici per desobediència, es va acabar resolent fa només 3 mesos. Marc Poyato des de Madrid. 28 de setembre. Què ha passat? Doncs, ultimíssima hora que ens arriba des del Tribunal Suprem, i és que el Suprem confirma la condemna d'un any i mig d'inhabilitació pel president Quim Torra per un delicte de desobediència. És tan rara, no? Ratifica que va desobeir de forma contumaz i obstinada a la Junta Electoral Central. Mira, tenim aquí en Marc Martins Amat. Bon dia. Estan els catalans a la intempèrie, sense president? Encara és president Quim Torra fins que no li notifiquin. Això pot encara trigar hores, potser pot trigar dies fins i tot. I va ser qüestió d'hores, de molt poques hores. Obrim línies a Marc Martínez Amat. El Tribunal Superior ha dictat ja una interlocutòria rapidíssimament per comunicar avui mateix al president aquesta decisió en ferm del Suprem. Demanen pas des del Palau de la Generalitat. A les 5 de la tarda i un minut. Si ja és efectiva la inhabilitació de Quim Torra en ferm. A 4:05 ha entrat un funcionari del TSJ amb una carpeta lila sota el braç. 5 minuts passen d'un quart de 7 del vespre. Ara els veiem que van sortint els consellers amb el cap cot situant-se al darrere, al fons de la galeria gòtica. Quim Torra, que ja ha entrat. Benvolguts compatriotes. Avui vull parlar amb vosaltres perquè uns jutges han decidit que no puc ser més el president de Catalunya. I us asseguro que les irregularitats comeses per tombar un nou president tindran el seu judici a Europa. Que avui no estiguem en condicions d'acabar el camí iniciat cap a la llibertat no vol dir que hàgim reculat ni un mil·límetre. Tindrem l'ocasió d'avançar en aquesta direcció en unes eleccions que se celebraran d'aquí pocs mesos. Han de ser un nou plebiscit i un nou mandat que confirmi el referèndum del 1 d'octubre. Jo no he pogut avançar més. Continuaré treballant sense descans per la llibertat de Catalunya des de qualsevol altre espai on pugui ser útil i sumar. Catalanes i catalans, empenyeu. Continuem endavant, sempre endavant, per Catalunya i per la vida. Estem pendents de si es produeix una imatge que seria històrica, diguem, de veure si el president surt o no surt per la porta de Palau amb la gent que hi ha concentrada davant de la plaça Sant Jaume. Aquest és un moment que volem viure en directe a la sintonia de RAC1. Mira, en aquests moments em sembla, Adrià, que està sortint el president Torra. Ho ha fet acompanyat de la resta de consellers del seu govern. Quim Torra, que aixeca la mà i que va saludant, i despleguen una pancarta que diu llibertat presos polítics, que és la pancarta, de fet, pel qual doncs ha acabat inhabilitat. Les cares són de mirades perdudes, fins i tot hi ha algú doncs que es veu doncs que ha estat plorant, que estan emocionats al veure doncs tota aquesta gent. Marxa ja el president Quim Torra,
acompanyat de la seva dona, Carola Miró. Clar, l'amuntegament de persones que genera que estigui passant ara mateix per la mig de la plaça, no sé si és el més indicat. I ara mateix això, diguéssim, que ni distància, ni mans, ni mascareta, perquè la mascareta també va caient. Ara mateix ha agafat d'una ciutadana un cartellet que diu llibertat presos polítics per fer-se la foto, els dos. Ara sí que és un autèntic bany de masses que, sincerament, no em sembla el més recomanable. Hi ha un cotxe, ha pujat també, doncs la seva dona ara mateix estan apartant la gent i estan fent un passadís, ja bé, ja arrenca, i la gent, tot i això, continua darrere del cotxe, seguint, i ja ha marxat. I aquí és on acaba doncs, aquesta mobilització espontània. Pere Aragonès passava a ser vicepresident en funcions de president i se situava al capdavant d'un govern que Torra havia remodelat poc abans. En van sortir Àngels Chacón, l'única consellera del PDeCAT, que havia trencat amb Junts per Catalunya, i els consellers d'Interior i de Cultura, Miquel Buch i Maria Àngela Vilallonga. I el 21 d'octubre s'acabava resolent un altre procés judicial que també havia arrencat el gener i que també hem seguit el minut. Comença el judici, Benet Íñigo. 20 de gener. Estan asseguts els quatre acusats en cadires diferents. César Puig, l'exsecretari general d'Interior. Al seu costat hi ha Pere Soler, exdirector de la policia. Teresa Laplana. I a la dreta de tot de la pantalla ens apareix el major Josep Lluís Trapero. Encara no ha parlat. I ha parlat encara? Si el major Trapero parlés al llarg del programa, sí, de la competència... Calleu, El que faríem és fer una sessió d'antena que se'n diu... Ah, doncs sí que callaríeu, sí. Sí que callaríem. Perquè es voten fora, vamos. Atenció, notícia d'última hora. Què passa? Atenció. Què ha passat? Doncs que es veu que hi ha lo del Trapero, m'estan fent gestos de darrere al vidre. Jo, el cuerpo de la madre, sí. Qui l'està interrogant és el fiscal Miguel Ángel Carballo. De moment el jutge en parla rebel·lió, però la fiscalia ja ha deixat clar fa una estona que rebaixarà quan arribi al final del judici a sedició, tenint en compte la sentència del Suprem. ¿Usted tenía buena relación con el presidente de la Generalitat en aquel momento? Yo ni buena ni mala. Era el president de la Generalitat. Trapero va defensar aferrissadament la feina dels Mossos el 20 de setembre i l'1 d'octubre del 2017. Es va desmarcar del tot dels plans del govern Puigdemont. ¿Qué pensaba usted de las consecuencias que esto podía tener? Consideró una barbaridad más de las muchas que se estaban haciendo y que, por tanto, desde la administración se irían anulando. Una de las cosas que puse encima de la mesa es, bueno, el presidente en primer lugar. Y les pregunté, ¿entendéis que lo razonable es que lo detenga yo? Soy el máximo jefe del cuerpo, por tanto, parecía lo lógico. Y los dos en eso me dijeron, que yo me quedase negada y que ellos dos fueron los que se ofrecían. Esa detención la hacemos nosotros. Y así va a convencer el tribunal. Tenim una notícia d'última hora. 20 d'octubre. Notícia important. Mar Poyato, hola, bona nit. Hola, bona nit. Doncs, segons hem pogut confirmar, l'Audiència Nacional absol el major Trapero. Sabeu que és una sentència que l'Audiència Nacional comunicarà demà 2:15 del matí, és quan estan citats els procuradors. I des de RAC1 ara podem dir, avançar aquesta resolució, i és que l'Audiència Nacional absol Josep Lluís Trapero i també la intendenta dels Mossos, Teresa Laplana. L'endemà, en canvi, la resolució es va fer esperar. A les 10 del matí, quan fa mitja hora que s'havia d'haver decidit... 21 d'octubre. És la cap de premsa de Mossos qui està penjant en aquests moments la Patricia Plaja amb una fotografia esplèndida, molt maca, l'oficialitat d'aquesta sentència. Olga Tubau, bon dia. Bon dia. Com està el major Trapero? Molt emocionat, molt content, amb un somriure fixa a la cara, cosa que jo no havia pogut veure durant aquests 3 anys. I com està la intendenta? Pues exactament igual, és una bomba emocional. Si surt el conseller d'Interior i m'agradaria saber si automàticament el que faran amb el major Trapero és reincorporar-lo al seu càrrec de major, si ell volgués. Tinc molt clar el que han passat la intendenta Laplana, el secretari Puig, el director Soler i el major Trapero, i per tant aquest és un escenari que en qualsevol cas parlarem en el seu moment. L'oferiment va arribar després que la fiscalia renunciés a recórrer i Trapero va dir sí. El major es va tornar a posar al capdavant dels Mossos. Jo ja m'he posat en contacte. 13 de novembre. Doncs amb el general de la Guàrdia Civil, amb el comissari en cap del cos de la Policia Nacional a Catalunya, també amb els DAOs a nivell de Madrid. Els he anunciat la meva voluntat d'anar-los a veure, de posar el cos a disposició, de que puguem treballar, i m'he trobat la millor de les respostes. Trapero va tornar a l'Audiència Nacional fa tot just 2 setmanes per assistir com a públic al judici pels atemptats del 17 d'agost a Barcelona i Cambrils. Va arrencar el 10 de novembre i la fiscalia demana pels 3 acusats penes d'entre 8 i 41 anys de presó.
També ha estat sonada aquest any l'absolució de Tamara Carrasco, 2 anys i mig després de la seva detenció davant les càmeres per terrorisme i rebel·lió, absolta després de més d'un any confinada al seu poble a Viladecans. En canvi, la justícia ha continuat castigant els dirigents independentistes empresonats. Com era esperable... 4 de desembre. Això sembla una barbaritat. El Tribunal Suprem acaba de revocar el tercer grau als 9 presos independentistes. Diu que no han complert la part de la condemna necessària. La sala penal també tomba l'aplicació de l'article 100.2. Aquesta decisió del Suprem perjudica especialment a Carme Forcadell i a Dolors Bassa, perquè els presos de Lledoners el tenien concedit, però se'ls va suspendre cautelarment i no podien sortir des del juliol. Consellera Bassa, bon dia. Bon dia. Com està? Home, a veure, no per esperat no és dolorós, perquè precisament avui tant la Carme com jo hem sortit al matí i ens hem trucat. Digui, no, que bé, per primera vegada ja hi havia aquest pont, teníem 5 nits per estar a casa. El que sí que no puc dir és si haig d'anar-hi aquest vespre, si haig d'anar-hi demà, això és el que no sabem. Bona tarda, a les 6:06, ho hem sabut fa poca estona. Dolors Bassa i Carme Forcadell hauran de tornar avui mateix a la presó. Ja han rebut la notificació que els diu que s'han quedat sense tercer grau. 10 minuts i seran les 9 en punt de la nit. Estàvem pendents del moment en què es produeix l'arribada de l'expresidenta del Parlament, Carme Forcadell, per fer el reingrés a la presó de Batres de Barcelona. Una munió de simpatitzants han vingut a donar-li suport. Es troba amb Roger Torrent i Pere Aragonès. Forcadell es dirigeix al micròfon. Només us vull donar les gràcies per tot el suport que ens heu donat sempre. Sé que podem confiar en vosaltres. Sabem que ens estimeu i, sobretot, que persistireu, persistireu i persistireu. Endavant! Moltes gràcies! Us estimo molt! Endavant! Hi ha un mosso a l'entrada esperant-la. De seguida s'obriran les portes i Forcadell podrà entrar de nou a la presó de Batres, aquí al Poblenou de Barcelona. Els partits independentistes han aprovat al Parlament una proposta de llei d'amnistia que portaran al Congrés el 15 de març. Proposen deixar sense efecte totes les causes obertes per motius polítics des de l'1 de gener del 2013. Una última imatge d'unitat de l'independentisme que afronta les eleccions del 14 de febrer més dividit que mai i amb un tauler sacsejat per un moviment d'última hora. Després de negar-ho per activa i per passiva... Recordo que l'últim cop que vam parlar, ministre, vostè ja ho va dir, però l'insisteixo perquè els rumors continuen. Descarta ser candidat a la presidència de la Generalitat? Sí, sí, completament. El candidat serà el Miquel Iceta. Pel PSC, qui seria millor candidat, vostè o Salvador Illa? Miri, jo sóc una mica pavero i no tinc avis, crec que jo. En aquests moments, Salvador Illa és molt, molt útil en el govern d'Espanya. Però amb les vacunes acabades d'arribar, Salvador Illa deixa el ministeri i es posa al capdavant de la llista del PSC. Miquel Iceta ha acabat fent un pas enrere. 2020, l'any més difícil. Va arribar l'agost i la pandèmia continuava sent la màxima preocupació, però mig país marxava igualment de vacances. I just havia començat el mes que esclatava el viatge més escandalós. Joan Carles I marxava a l'estranger davant la pressió per les presumptes comissions il·legals que hauria cobrat per la construcció de l'AVE a la Meca. Tenim comunicat de la Casa Reial on el rei Joan Carles I, el rei emèrit, anuncia que marxa del país, marxa d'Espanya. Sí, li acaba d'enviar una carta al seu fill, a Felip VI, i us llegiré un trosset. Diu, hace un año te expresé mi voluntad y deseo de dejar de desarrollar actividades institucionales, ahora guiado por el convencimiento de prestar el mejor servicio a los españoles, a sus instituciones y a ti como rey, te comunico mi meditada decisión de trasladarme en estos momentos fuera de España. Una decisión que tomo con profundo sentimiento, pero con gran serenidad. Per tant, a Joan Carles I marxa a viure fora d'Espanya, això abans que el Suprem decideixi sobre la seva possible investigació. Ja han passat més de 12 hores des d'aquest anunci i la Moncloa s'ha limitat a dir que respecta la decisió del rei emèrit i a subratllar el sentit d'exemplaritat i de transparència de l'actual cap d'estat, de Felip VI. Però Sánchez surt en defensa de la monarquia i assegura que els tribunals jutgen persones, no institucions. Pedro Sánchez ha llançat un missatge que no ha anat gaire més enllà del que ahir ja comunicava la Moncloa. Sánchez diu que s'ha de qüestionar el cas concret de Joan Carles I, però en cap cas la corona. Don Juan Carlos ha dicho claramente que está a disposición de la justicia, si es que fuera necesario, como cualquier otro español. Por tanto, no se juzgan instituciones, se juzgan
persones. Pedro Sánchez no ha volgut donar cap detall de com s'ha negociat la marxa de Joan Carles I ni de qui hi ha participat. Tampoc ha donat detalls d'on és actualment el rei emèrit. Diu que tot forma part de la privacitat i el secretisme dels seus despatxos amb l'actual cap de l'Estat. Ho vam descobrir dues setmanes després. Ho acabem de saber, el rei emèrit és als Emirats Àrabs. Joan Carles I hi va arribar el dia 3 d'agost quan la zarzuela va anunciar la seva marxa de l'Estat espanyol. Última hora a Madrid, Marc Poyato. Sí, ho acaba de confirmar la casa del rei. Joan Carles I és als Emirats Àrabs i va arribar el 3 d'agost i no s'ha mogut d'allà. I a la tardor la situació de Joan Carles I no va fer més que complicar-se perquè a la investigació per les comissions a l'Aràbia Saudita s'hi afegien dues més. La Fiscalia del Tribunal Suprem s'encarregarà d'una nova investigació al voltant del rei emèrit. Concretament rastrejarà si Joan Carles I i la seva dona, la reina Sofia, van utilitzar targetes opaques per pagar despeses personals. Sí, segons la Fiscal General de l'Estat, ara se n'encarregaran els mateixos fiscals que ja investigaven Joan Carles pels diners que tenia a Suïssa, provinent, suposadament, de comissions il·legals. Aquesta primera causa tot apunta que s'arxivarà perquè, en cas que fos delicte, s'hauria comès quan el rei emèrit encara exercia, de manera que era inviolable. En canvi, el cas de les targetes opaques, no. Les hauria utilitzat per pagar, per exemple, viatges a Londres els anys 2016, 2017 i 2018, quan ja no tenia inviolabilitat. Joan Carles I afronta una nova investigació de la Fiscalia, ara amb l'acusació de blanqueig de capitals. La Fiscal General de l'Estat ho ha fet avui oficial. El nom del rei emèrit, per tant, ha aparegut en una altra trama corrupta i ja en van tres. Madrid, Jordi Armenteres. L'origen d'aquesta nova investigació és un informe del CEPLAC, que és el Servei de Prevenció de Blanqueig de Capitals. En les conclusions s'identifica el rei Joan Carles I com a possible infractor de diverses lleis per aquest tipus de delicte de blanqueig de capitals. Abans d'acabar l'any, Joan Carles de Borbó intentava desactivar la investigació sobre les targetes presentant a Hisenda una declaració complementària. Una declaració complementària per justificar despeses de les targetes opaques que pagava un empresari mexicà amic seu per un valor que se situa al voltant de mig milió d'euros. El rei Joan Carles I ha pagat 678.000 euros a Hisenda aquesta tarda. Ho hem sabut a través d'un comunicat que ha fet el seu despatx d'advocats. Com s'arriba a aquesta xifra? Doncs per la multa, pel recàrrec i per tots els interessos. D'aquesta manera, per tant, en principi, hauria d'esquivar la via penal, perquè no oblidem que un frau a Hisenda de més de 120.000 euros és frau fiscal i implica condemnes amb penes de presó. I l'altre punt clau del cap de setmana i de les últimes hores, les causes judicials que estan esquitxant el rei emèrit i que continuen portant cua, tot i la regularització fiscal que Joan Carles ha fet aquesta setmana. I és que la Fiscalia avisa que seguirà investigant l'emèrit per aquestes targetes opaques, malgrat Joan Carles ha pagat 678.000 euros a Hisenda. El Ministeri Públic diu que amb això no n'hi ha prou per tancar el cas i, de fet, apunta que aquest pagament pot obrir fins i tot una nova línia d'investigació. L'últim dubte que deixa l'emèrit aquest 2020 és sobre la seva salut. Alguns mitjans van publicar que havia estat ingressat i fins i tot que tenia el coronavirus. La zarzuela no ha confirmat res d'això. 2020, l'any més difícil. Al novembre, mig món va respirar tranquil. Donald Trump no aconseguia la reelecció. Una gestió nefasta de la pandèmia i l'aparició del moviment Black Lives Matter després de la mort de George Floyd van contribuir a la derrota electoral del magnat. La confirmació de la victòria de Joe Biden, però, va tardar a arribar. Aquells que s'acaben de llevar, que sàpiguen que està tot molt frec a frec entre Donald Trump i Joe Biden, amb lleuger avantatge pel republicà. A hores d'ara hi ha quatre estats que poden decantar les eleccions. Ara on parlarem, Wisconsin, Arizona, Michigan i Pennsilvània. El candidat demòcrata Joe Biden ha comparegut fa molt poca estona, fa un quart d'hora, per dir que està en el bon camí per guanyar les eleccions americanes. We knew this was gonna go long. Sabíem que aniria per llarg, això. Potser davant el matí o més enllà. Però mireu, creiem que anem bé, de debò. Sóc aquí per dir-vos que creiem que estem en el camí de guanyar les eleccions. We believe we're on track to win this election. Ara bé, Donald Trump tot just després ha fet diverses piulades on assegura que els demòcrates estan intentant robar-los les eleccions. Estem molt per davant, però estan intentant robar les eleccions. No els ho permetrem mai. Una piulada que Twitter ja ha marcat com a qüestionable l'arribada del president Trump, que ara surt, en comparat a Blava, encara seriosa, s'acosta cap al faristol, són les 8 i 21 minuts, en directe al món a RAC1. So we won there, we aleshores podem dir que hem guanyat, liderant amb 66.000 vots d'avantatge. Pràcticament està tot el vot escrutat. I de cop, tot s'ha aturat. Això és un frau. És un frau al poble americà. Això és una vergonya
pel nostre país. Nosaltres estàvem llestos per guanyar les eleccions. De fet, hem guanyat les eleccions. Ah? Tot penjava d'uns pocs estats i el recompte es va anar allargant i allargant. I comencem, com no, parlant dels Estats Units, on més de 24 hores després de tancar les urnes encara no hi ha un guanyador de les eleccions. Continuem esperant els resultats definitius de les eleccions nord-americanes que permetin declarar un guanyador, i ara sí podria ser qüestió d'hores. Que tres dies després de les eleccions als Estats Units continuem sense saber qui serà el president. Ho té a tocar Joe Biden i la Casa Blanca. We're going to win this race. We're going to win this race. Guanyarem aquesta cursa, la veu de Joe Biden. Finalment, quatre dies després de les eleccions, es va confirmar la victòria de Joe Biden. Ara sí que sí, Joe Biden serà el nou president dels Estats Units. Aurora, aquesta nit el candidat demòcrata ha parlat ja com a guanyador de les eleccions i ha fet una crida a la reunificació, la concòrdia, per guarir les ferides que deixa la presidència de Donald Trump. En el seu primer discurs com a president electe, Biden ha proposat posar fi a una era nefasta de demonització, ha dit, i ha promès reconstruir l'esperit dels Estats Units i governar per a tothom. Tots els que heu votat al president Donald Trump, entenc la vostra decepció, però donem-nos una oportunitat. No tractem els oponents com a enemics. Ara és el moment de curar els Estats Units. This is the time to heal America. Trump no ha deixat ni un dia de llançar tota mena d'acusacions falses per denunciar que hi ha hagut frau electoral i encara no ha concedit la victòria al demòcrata. Tots els intents judicials per capgirar el resultat, però, han estat fallits i d'aquí a 20 dies Biden jurarà el càrrec. També hem viscut en directe el Brexit. És històric, això. 40 segons que diu la dona. Espera't. We'll estem... live tonight. Exacte. Happy Brexit Day. Estem vivint aquest moment històric per la política europea i és que el Regne Unit acaba de deixar formalment, ara sí, oficialment, la Unió Europea. Connectem amb Londres. Sergi Forcada. Hola, bona nit. La desconnexió s'ha fet oficial just ara, amb un compte enrere aquí a la façana de Downing Street, il·luminada amb color blau i vermell de la bandera del Regne Unit. A les portes de Downing Street... A l'agost ens va sacsejar la brutal explosió a Beirut, la capital del Líban. Va esclatar el magatzem d'explosius del port i l'ona expansiva va arrasar tot el que va trobar en diversos quilòmetres. Més de 200 persones hi van morir. El primer ministre i tres excompanys de gabinet hauran d'anar a judici per haver consentit l'acumulació de tones de nitrat d'amoni al port. 2020, l'any més difícil. Messi, Piqué, De Jong, Griezmann, Coutinho. El 2021 gaudeix dels cracs del Barça cada dia. Mundo Deportivo t'ofereix el calendari oficial del Barça amb tots els partits d'aquesta temporada i amb espai per escriure-hi notes. Aconsegueix la versió de paret o la de taula per només 9,95 €. Ja la venda al teu quiosc, al Corte Inglés i als supermercats Bon Preu i Esclat. Any nou a RAC1. Bon any nou. Bon any i bona sort amb... RAC1. Tots som... Bon any! Tot just començar el 2020 també ens portava fenòmens meteorològics de rècord, que ja abans del coronavirus van obligar a tancar escoles i confinar milers de persones, però que no ens van agafar per sorpresa. La setmana que ve pinta molt interessant meteorològicament parlant. Poseu a gravar el que dirà la Mònica Usar perquè pot nevar cotes baixes. Una cota que es podria situar entre els 300 i els 500 metres tan sols. Continuaria aquest temporal de llevant amb molta pluja, amb vent i amb mala mar. I la previsió es va complir fil per randa. Arribava el Glòria. Comencem aquest dilluns mirant el cel, el termòmetre i el mar. 20 de gener. Sergio Delgado, sos director de Protecció Civil. Ja passen de les 1.000 trucades al tràfic novament 612 i tot just estem començant que serveixi de referència per el que esperem que pugui produir aquest temporal. Mataró, Mar Sánchez. Les ventades segueixen bufant amb força al Maresme. Municipis com Canet, Sant Vicenç de Montalt, Arenys de Munt o també Mataró han decidit suspendre les classes. El govern suspèn totes les activitats a l'aire lliure a les comarques de Barcelona, Girona i Catalunya Central. Preocupa sobretot tota la façana marítima pel fort vent amb ratxes superiors als 100 km per hora i onades que poden superar els 8 metres. Però és que a partir d'aquesta nit, Protecció Civil també demana màxima precaució a comarques com Osona, a la Garrotxa o al Ripollès, on la nevada pot ser molt important. Els bombers han treballat en gairebé 2.000 assistències. El temporal causat per la borrasca Glòria... 21 de gener. Afecta de manera molt important al país. Sergio Delgado, estem en el moment àlgid d'aquest temporal? Tanquem una segona fase, ens afegim un risc importantíssim en aquests moments, que és l'estat dels rius, i encara queda com a mínim tanta pluja com la que ha caigut fins ara.
La Generalitat demana evitar desplaçaments innecessaris. 22 de gener. Des de l'inici del temporal, els bombers han fet més de 3.000 serveis. Hem tingut dos rescats de dues persones que s'han acostat a zones que estaven inundades. Per tant, el cos de bombers no podia atendre altres incidències. Hem vist imatges que no ens agraden de persones desplaçant-se al front marítim a gravar. A les comarques de Girona, pendents del riu Unyat. La policia municipal i Protecció Civil han avisat veïns i comerciants de baixos propers al riu del risc que hi pot haver. El riu d'Aro és el que travessa la Bisbal d'Empordà. Dani Cortés. Màxima alerta en un municipi que no està gens acostumat que pel riu hi passi ni una sola gota d'aigua. Avui, però, baixa pràcticament al límit. El Maresme, l'aigua, s'ha endut molta sorra de les platges. Fins i tot ha trencat amb la seva força els vidres de l'estació de Premià. La tempesta perfecta, perquè ja tenim pluja, vent, mala mar, el Gironès, el Baix Empordà, el Maresme i les Terres de l'Ebre estan rebent de valent, Míriam. Sí, la llevantada ha arrasat el delta de l'Ebre i per aquesta tarda es pot complicar la situació als barrancs de Tortosa. Lídia Labèrnia. Realment el mar ha engolit una bona part del litoral del delta en esta llevantada, que és una de les pitjors que se recorda. Ens escolta l'alcalde de Deltebre, el senyor Lluís Soler. Estem patint un dels temporals sense precedents de la història del municipi. En aquest moment no tenim ni subministrament elèctric. Tot el que és la línia de costa està totalment engolida pel mar. La tristesa és absoluta. Ara mateix, pendents de Girona. Sí, hi ha una reunió del conseller d'Interior amb tot l'equip d'emergències davant del possible desbordament del riu Unyà. La Maria Costa és l'enviada especial. Déu-n'hi-do, com baixa en força ampla de banda a banda. Recordem que aquest matí ha arribat a 500 metres per segon, quan el límit en són 600. Declaracions de Miquel Buch. És un fenomen, un episodi meteorològic que és molt advers. Ja no és tant la intensitat, la fortalesa de moments puntuals, que també, sinó és l'acumulació. Protecció Civil recomana que demà no facin activitat lectiva a les escoles de les comarques gironines i de les Terres de l'Ebre i evitar així el desplaçament dels menors. El temporal també ha fet mal a Barcelona, ciutat. Ha inundat les platges i ha fet caure part d'un dic de contenció al fòrum. L'endemà al matí el temporal provocava les primeres víctimes i els danys materials més importants. El tercer dia de temporal produït per la borrasca Glòria afecta ara les comarques del nord de Barcelona, també les de Girona, amb pluja, vent i temporal de mar. Aquesta aigua el que fa és que preocupi especialment el cabal del riu, sobretot la Tordera, que el seu cabal ha doblat a llindar de perill. L'alcalde d'Hostalric és el Nil Papiol. Estem molt preocupats ara mateix. Hem estès el confinament a tota la població. Ara mateix la Tordera s'està començant a emportar la comissaria de policia local. Montse Font, cap del Centre Operatiu de Catalunya, el CECAT en línia. Ja us avanço que passarem el pla Inuncat a fase d'emergència. Permet emprendre evacuacions que en altres situacions no es poden fer. Tenim dues persones que sapiguem a hores d'ara desaparegudes. Una a Vegas, que és un senyor de 80 anys que va sortir a passejar. L'altra és a la costa de Palamós, on un mariner va caure del vaixell. Estem també pendents del pont ferroviari entre Malgrat i Blanes. Antonio Carmona, portador de Renfe. El riu Tordera s'ha emportat part del pont. Veu les vies penjant a l'aire. Última hora, s'ha trencat el pont del Petroli, que és un símbol de la ciutat de Badalona. Ja tenim la Marta Grífols. A la que ha sortit de llum del dia s'ha vist tot aquest mal que ha fet les onades, que van arribar fins i tot a 7 metres. Francesc Alemany, alcalde de Palafolls. L'afectació a tot el pla agrícola és total. Aprofito l'antena per poder demanar a la gent, sisplau, que consumeixi el mínim possible, perquè la potabilitzadora de l'Alt Maresme, els dipòsits estan contaminats d'aigua, evidentment que el riu s'ha emportat per davant. Joan Mercader, alcalde de Malgrat de Mar. Hi ha hagut molta afectació en el pla de Grau, una gran part agrícola, i a més, el pont entre Blanes i Malgrat s'han punxat. Rosa Mata és la cap de Guàrdia de Protecció Civil. Tenim diferents municipis que estan fent desallotjaments, a Tordera, Sant Gregori, Hostalric. L'alcalde de Brull ens ha fet arribar unes imatges realment espectaculars de la carretera de Santa Maria de Palau-Tordera-Ceba. Ha desaparegut literalment sota una llau de terra i s'hi veu un esvoranc enorme. Alcalde Ferran Teixidor. Ara el que ens fa patir molt és que a partir d'allà hi estan pujant cotxes per visitar el Matagalls i el Pla de la Calma. Bueno, hauríem de fer alguna cosa per prohibir-ho i que es quedin a casa fins que faci sol. Ara mateix, l'Agència Catalana de l'Aigua ha començat a desembassar els pantans de Sau i Susqueda. Anem a la gola del Ter. Allà hi tenim el tinent d'alcalde de Torrella de Montgrí, que és el Josep Martinoi. Està baixant una quantitat de troncs i canyes espectacular. El gran problema el tenim a l'Estartit. Hi ha bona part del poble inundat per l'aigua de mar. Una de les imatges del matí és la del pont medieval de Besalú, sí, amb el Fluvià arribant gairebé a la meitat dels arcs. Ara mateix anem a les Terres de l'Ebre. Visita el president una mica de correcuita, perquè també estaven pendents del que passava, lògicament, en l'altra part del país. Ens està enviant un crit que hem d'escoltar,
El Delta necessita una solució ara i aquí. Anem a Santa Coloma de Farners, avui amb aquest matxembrat amb la gent d'esports. Allà hi tenim el Marc Mundet. I a la comarca de la Selva Obert, els pobles d'Amer, Anglès i la Cellera han començat a notar ja el desembassament dels pantans. Per exemple, la carretera que va des d'Anglès cap a Sant Julià de Llor i Bonmatí és ara mateix negada. Edu Batlles, què passa a Tordera? Hi ha 170 veïns que seran desallotjats en les properes hores per temor a una altra nova pujada del riu. El Baix Llobregat, Josep Ferrer. El cabal del Llobregat, el seu pas per Sant Joan Despí, és de 468 metres cúbics per segon. Dilluns, per exemple, era de 3,5 metres cúbics per segon. Havia de comparèixer el conseller d'Interior, Miquel Buch, i finalment també ho farà el president Quim Torra i el conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, i sembla que just ara comencen a arribar. Vull enviar aquest vespre un missatge de serenitat, de confiança. Hem de prendre mesures excepcionals. S'ha enviat un missatge als ajuntaments que deia que totes les persones que visquin a una zona inundable pugin a les primeres plantes. La resta de persones han de quedar confinades fins nova ordre. Ja ha rebassat l'embassament de Susqueda. Ens situem en cabals que poden superar àmpliament els 1.000, 1.100 metres cúbics per segon. I aquesta és una xifra límit. Torroella, tinc el seu alcalde, Jordi Colomí. Ara la policia està anant mas per mas i estem trucant a tothom. Susqueda doncs, està desaiguant pràcticament ara ja tota l'aigua que està entrant. A la Cellera s'ha informat personalment a les famílies en zones inundables. La previsió de l'Ajuntament és que aquesta propera nit el Ter baixi, atenció, al voltant de 1.300 metres cúbics per segon, que això és més del doble en condicions normals del riu Ebre a Tortosa. Damià Calvet, conseller de Territori i Sostenibilitat, acabem de tenir confirmat una primera víctima d'aquest temporal. Seria el port de Palamós, però no seria la persona a la que estàvem buscant des d'ahir a la nit. Sembla ser que és una persona que, neguitejat a l'estat de la mar, va anar comprovar la seva embarcació i va caure a la mar. Tots els meteoròlegs anunciaven que seria un episodi històric. Aquest desembassament s'hauria pogut fer abans? Hi havia gairebé 140 hectòmetres cúbics de marge. Això és molta marge. El que passa que ens han entrat molta, moltíssima. Tot plegat ho hem hagut de gestionar allò minut a minut. Continuem fent-vos companyia amb aquesta nit tan especial, obrint el telèfon a les vostres comunicacions. De Sant Climent de Llobregat, què passa, Adriana? Portem des del dia 20 a les 6 i mitja de la tarda sense llum. Ara mateix són uns 20 minuts que tenim llum, perquè hem posat un grup electrogen, perquè es veu que el primer que havíem portat no tenia ni gasoll. Sense calefacció, amb el fred que fa aquí, doncs imagina't, amb nens petits a casa, doncs, doncs bueno, dormint tots al mateix llit, amb 40 mantes. May, bona nit, què ens expliques? Mira, estem aquí amb un centenar de veïns, aquí confinats al pavelló del poble. Què ens expliques, Marta? Parlo des d'Hostalric. També ens van desallotjar ahir a la tarda. Jo és la primera vegada que veig desbordar la riera d'aquesta manera. Rosa Mata, cap de Guàrdia de Protecció Civil. 23 de gener. Esperàvem un pic de pluja i de crescuda dels rius i ens feia molta por que enganxés de persones dormint a casa. I encara tenim la incertesa de si aquest pic es podrà produir al llarg del matí. Amb llum de dia ho veurem diferent. Tenim una informació d'última hora. La reunió del comitè tècnic del Pla Inuncat ha decidit aixecar la restricció de confinament en 26 municipis del Baix Ter. Saludem l'alcalde de Sant Julià de Llor. Marc García, bon dia, moltes gràcies. Com heu passat la nit? Bueno, una mica dramàtic, tot plegat, però bé. Els veïns cap a casa, per això? Els veïns cap a casa perquè hi ha hagut un ordre de desconfinament i jo no puc retenir ningú. I clar, estic preocupat. I ara que ha pujat 70 centímetres, estem desconfinant la gent. Ja. Està parlant Miquel Buch. A les 6:40 hem aixecat aquesta decisió que vam prendre ahir sense donar per acabat l'episodi d'emergència. El cabal del Ter es troba en perill de desbordament a Sant Julià de Llor i Bonmatí. L'alcalde ha donat instruccions de tornar al centre d'acollida i un centenar de persones s'hi han dirigit per protegir-se. Aquest matí, aquest alcalde deia, per què ens fan tornar? Alcalde, bon dia. Hola, bon dia. Ai, si escoltessin més els alcaldes. Les decisions no es poden prendre en un despatx. Estic molt emprenyat. El que m'han fet avui no té nom. Què li han fet? No respectar. Al cap d'una hora de la gent tornar a casa, explica'ls-hi una altra vegada que han de tornar cap al pavelló. Registres que han arribat als 428 litres per metre quadrat cap a la zona del Baix Montseny, cap al Puig Sesolles, però de fet gran part del país s'han superat els 100 litres per metre quadrat, que normalment és un registre que jo en un dia de pluges abundants destaco
preocupa. Albert Rovira, alcalde de Fogàs, 417 litres per metre quadrat. I sort que és muntanya i l'aigua va cap avall. Tenim carreteres tallades per les rieres que totes s'han emportat les pistes forestals, cases aïllades... Marta Madrenes ha fet un tuit fa uns moments dient que el cabal del Ter continua pujant i la previsió és que encara ho faci fins al migdia. Això ha provocat un petit desbordament al Pont Major. El Ter s'ha tornat a desbordar al barri del Pont Major de la ciutat. La bona notícia de tot plegat és que ara mateix acaba de sortir el sol a Girona. Sempre surt el sol. La pluja d'aquest matí al desembassament de Susqueda està provocant l'assoliment d'un cabal superior als 1.300 metres cúbics per segon al Ter. Per aquest motiu es demana als municipis afectats que no hi hagi població a les plantes inferiors dels edificis situats en zona inundable. Albert Bassas, des del pavelló de Sant Julià de Llor, i bon matí. Molts dels veïns ja han hagut de passar aquí la nit, ara han tornat, tot i que ara també comença a sortir el sol i encara el perill que pugui desbordar i precisament també està afectant algunes de les carreteres que donen accés a aquest municipi. Interior també ha confirmat que aquest matí s'ha trobat un cadàver a Jorba. Amb aquest ja serien dos els morts pel temporal. Els serveis d'emergència continuen buscant dos desapareguts, un també a Palamós i un altre a Cabassers. I per fi la tarda del 23 de gener. Una felicitació i un fort aplaudiment per tots els meteoròlegs. Gràcies per la part que em toca. De tots els mitjans que ens ajudeu aquests dies. Comencem per com està la situació ara mateix. La situació ja molt tranquil·la, podríem dir. Glòria, it's over. La Glòria ja s'ha acabat. Va deixar al darrere 4 morts i un desaparegut. 14 de gener. Però abans del Glòria... 7 i 8 minuts. Ens hem d'anar cap a Tarragona amb una última hora. Esteve Giral, bona tarda. Bona tarda. Hi ha hagut una explosió a la zona del polígon sud de la petroquímica de Tarragona. Una fortíssima explosió. Les imatges que ens arriben són espectaculars. Es veu una gran columna de foc. Es recomana a la ciutadania que visqui a prop, que es confini preventivament. Hi ha moltes persones que demanen per què no estan sonant les sirenes. Tenim al telèfon l'alcalde de Vilaseca, Pere Segura. Què és el que sabem? Bàsicament els que sabeu els mitjans de comunicació, perquè els ajuntaments no estem sent informats. Pots afegir més informació, Esteve Giral? De moment no tenim cap informació que ens digui que és un risc químic greu. Per tant, des d'aquí també una crida a la prudència màxima, però també una certa tranquil·litat, perquè ara mateix hi ha molts nervis. Informació que m'arriba ara mateix de l'Associació d'Empreses Químiques de Tarragona. Em diuen que en aquesta empresa el que es fa és treballar amb òxid d'etilè i que la planta és nova, inaugurada aquest mateix juliol. I un dels testimonis del que ha passat és el Gonzalo. Bueno, jo estava reunit al polígon que està davant, s'ha mogut l'edifici. Hi havia una llamarada, però de 80 metres d'altura, o 60, una barbaritat. El Ricard Roguet diu que ha sentit l'explosió des de Sant Pere de Ribes. A la Canonja hi tenim el company del món a RAC1, Joan Ferrer. Jo el que veig és una columna de fum enorme i que alguna cosa continua cremant. Hi ha més gent? Realment, quan he passat pel terme municipal de la Canonja, no hi havia ningú pel carrer. 6 minuts i les 8 del vespre. Continuem aquesta programació especial. S'hi afegeix també l'Agnès Marquès. Podem confirmar la fàbrica on hi hauria hagut l'explosió. Es tracta de la fàbrica Dicoxe, que és Indústries Químiques de l'Òxid de Tilè. Estem ja al centre de control del 112. Informació fiable parla d'una persona morta, de 6 persones ferides, 2 de molta consideració. José Antonio Hernández, que és secretari general d'Indústria de Comissions Obreres. El polígon químic de Tarragona és un polígon segur. No hem d'estar poc alarmistes, però evidentment alguna cosa no està funcionant del tot bé. L'Esteve té informació d'última hora important. Tornem a posar la cautela, però en paral·lel a aquest incident ha produït un ensorrament a la casa Torrefort amb una víctima mortal. Joan Llor, que és secretari general de l'UGT de Tarragona, ens deien que no han sonat les sirenes. No han sonat i la informació ha funcionat molt per xarxes. Tot això s'haurà d'estudiar més endavant. A RAC 1, especial informatiu. I deixeu-me saludar aquesta hora el conseller d'Interior, Miquel Buch. Han sonat les sirenes? Em confirmen que sí, que s'han activat. El que passa és que l'empresa no ha facilitat la informació que hauríem de tenir per conèixer exactament quina era la situació en la que estava i què estava cremant. Per tant, s'han activat de forma preventiva. Alguns oients ens diuen que sí, que han arribat a sentir potser una hora més tard les sirenes. Ens explicaven, i de font de bombers, les circumstàncies d'aquest desgraciat accident a Torreforta. L'explosió ha fet sortir disparada una planxa de ferro que ha entrat pel tercer pis. Això ha provocat l'ensorrament del forjat. Al final el que ha acabat patint els danys mortals és el veí del segon pis que li hauria caigut a sobre aquest forjat. Tenim l'Arnau Mañé justament al costat de l'edifici. Sí, i és un pis que està a uns 3 quilòmetres de l'explosió. Parlant amb alguns veïns, el que asseguraven
és que després de l'explosió han escoltat un soroll molt fort que ha durat una estona fins que finalment han sentit l'ensorrament definitiu. Quim Torra parla. Jo sobretot vull centrar-me en enviar un missatge de tranquil·litat a la població. No hi ha cap element tòxic en aquests moments. Doncs ara escoltarem el màxim responsable dels bombers davant d'aquesta emergència. El que estem és deixant cremar ara mateix situació estable, però no controlada. El foc va cremar efectivament tota la nit i va acabar provocant 3 morts i 7 ferits. L'endemà arribaven les primeres explicacions d'ICOCSE. Nosaltres la consciència que tenim... José Luis Morlanes, conseller delegat d'ICOCSE. És que hem estat absolutament coordinat en tot moment amb les autoritats i hem seguit les seves instruccions. Van informar des del primer moment de l'accident? És evident, si és que era notori l'accident, veritat. La justícia investiga ICOCSE per imprudència greu. Ha trobat indicis de deficiències importants en la seguretat de la planta. 2020, l'any més difícil. Aquest any ens han deixat grans personalitats de tots els àmbits. Escriptors com Isabel Clara Simó, Carlos Ruiz Zafón, Juan Mercé o John Le Carré. Actors com Sean Connery, Kirk Douglas, Olivia de Havilland, Montserrat Carulla i Rosa Maria Sardà. Diana Garrigosa, el pare Manel o Pere Casaldàliga en l'àmbit més social. Dibuixants com Uderzo, Fer i Quino. I músics com Eddie Van Halen, Luis Eduardo Aute i Pau Donés. Es que tú me das, es mucho más de lo que... El líder de Jarabe de Palo es va voler acomiadar amb aquest cant a l'optimisme i l'esperança, tan difícils de trobar en molts moments d'aquest 2020, que finalment, ara sí, deixem enrere. Que tú me das, no creo lo tenga merecido. Por todo lo que me das, te estaré siempre agradecido. Així us hem explicat el 2020 a RAC1. 2020. L'any més difícil. Amb Aurora Rodríguez, Núria Travessa i els serveis informatius de RAC1. Amb el muntatge sonor de Jordi Jiménez i Joan Ferrús.